Bé, bona tarda. Anem a donar inici al ple ordinari del mes d'octubre de l'Ajuntament de Vandellòs i Hospitalet de l'Infant. Són les 15:27 hores. Comencem el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Vots a favor? Passem a l'àrea de serveis a les persones. El punt 2 és l'estudi d'aprovació, si procedeix, dels estudis econòmics financers dels centres de dia de Vandellòs i l'Hospital de l'Infant i de la residència de Vandellòs. Bé, aquí el que presentem és un estudi que s'ha de fer previ a la licitació dels serveis i com que toca fer la licitació, doncs necessitem que s'aprovi, perquè a més aquests estudis ara han d'anar a un organisme que ens ha de validar aquests estudis i un cop estiguin validats aquests estudis podrem procedir a la licitació, mentrestant no ho podem fer. Per tant, han sigut uns estudis que els hem fet amb gent de la casa, en contacte amb el responsable d'IDETSA i la ICASCUN, i en funció dels resultats és el que esperem ara que l'organisme aquest ens els validi i puguem tirar endavant la licitació. Molt bé. Alguna pregunta? La licitació dels centres es farà com un paquet, o sigui, els tres centres. En principi, la idea de moment és que Vandellòs ha d'anar junt residència i centre de dia i Hospitalet farem dos lots, un plec amb dos lots. Llavors, el que voldríem saber també és com s'han fet els càlculs, perquè d'alguna manera ens sobta que quan hi ha vendes netes, que entenem que bàsicament són el que paguen els usuaris del centre de dies o de la residència de Vandellòs, el càlcul que es fa és un increment quant a les vendes d'un 4% entre el 2019 i el 2020 a la residència de Vandellòs, en canvi el centre de dia un 2%, del 3% el 2020 i el 2021, del 1% entre el 21 i el 22, del 2% entre el 22 i el 23. I en canvi, el centre de dia els percentatges són diferents, s'aplica un 2, un 2, un 1, un 2. De manera que en 4 anys els ingressos per venda s'incrementen un 10,35% a la residència, un 7,8% al centre de dia. I a l'Hospitalet, evidentment, també són uns altres càlculs diferents, amb percentatges diferents. També és molt diferent els costos que se suposen de personal, perquè, per exemple, a la residència de Vandellòs s'incrementen els costos de personal en aquests 4 anys un 1,8%, i en canvi amb el centre de dia de Vandellòs, que ha de ser el mateix paquet, un 8,2%, i a l'Hospitalet un 11,4%. I tanmateix ens sobta les diferències que hi ha del resultat econòmic en els diferents anys, que serien els beneficis abans d'impostos, perquè la residència de Vandellòs suposa uns beneficis del 21,67% de cost d'aquests 4 anys, el centre de dia de menys 40% i el centre de dia d'Hospitalet un 8,3%. Llavors, no sé, són uns números que no ens acaben de quadrar com s'han calculat els percentatges d'increments i en base a què. A veure, en principi, la residència, el que és els ingressos, és una base que està molt lligada i que tenim, com que la tenim al 100% d'ocupació, sabem que són els 1.800 euros per plaça que tenim i ja està. Hem comptat un petit increment, per què? Perquè se suposa que l'IPC o alguna cosa en algun moment acabaran pujant els preus i és el que hem anat comptant. Sí, però perdona, jo t'he fet justament els percentatges de 3, 4, 1, 2%, perquè normalment l'IPC mai és un 3 o un 4, sempre està al voltant de l'1,1%. Per tant, clar, percentatges el primer any, per exemple, a Vandellòs, d'un 4%, em sembla que és molt superior al que va ser l'IPC en els darrers anys. Bé, sí, clar, és que els costos que han anat comptant també hem comptat l'increment que hi pugui haver amb els costos dels salaris i del que és els subministres i tot, vull dir que són costos que no és només l'IPC que hi pugui haver, sinó l'increment que es preveu que hi pot haver en quant a llum, a subministres, a tot. Exacte, sí, sí. Tot s'ha comptabilitzat. Simplement un cost de personal, quan el personal de la residència de Vandellòs, el centre de dia de Vandellòs és el mateix. No, no. El centre de dia, el personal que es necessita pel centre de dia i per la residència no és el mateix. La residència necessita personal les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. I el centre de dia és de dilluns a divendres, de 8 i mitja del matí a 6 i mitja de la tarda. Per tant, estem parlant d'una diferència una mica important. Llavors, quan dius que la majoria de personal que aquí es detalla, per exemple, de la residència de Vandellòs, gent dedicada al 100%, hi ha 5 gerocultores, la resta són dedicacions parcials. Per tant, són gent que no treballen al centre de dia.
En principi... La directora també és diferent. No, perquè és que no van a dedicació completa. Tenen una dedicació de la jornada que dediquen al centre de dia i residència, una part, per exemple, la directora. La directora té, si té 3 hores, una i mitja és per centre de dia i una i mitja és per residència. Són hores que van així partides. I les gerocultores és el mateix. I el percentatge d'increment que feu de personal, si me'l pots explicar, perquè són percentatges diferents. La residència té un increment de personal de 9,8% i el centre de dia del 8,2%. Perquè va en funció de les dedicacions que té les persones. Hi haurà més dedicació al centre de dia que no pas a la residència. Jo el que no entenc és com es fan... És que són diferents. Llavors, la següent pregunta és, aquests increments d'en 4 anys, 10,35% de vendes netes, es tradueix en increment que paguen els usuaris. Els usuaris els incrementarà el que paguen un 10,35% en 4 anys de la residència de Vandellòs, és així? Perquè les vendes no agarren més. No ho sabem, perquè això és un informe, en principi, que et diu, en previsió de les despeses i dels ingressos que teníem, ara aquí devint una empresa, se l'ha de mirar i t'ha d'ofertar. Les empreses poden jugar, perquè nosaltres aquí hem posat uns costos, si tu no vas a buscar el que és el compte de resultats, aquí s'han posat una sèrie de costos que és on les empreses poden jugar amb els beneficis o amb les pèrdues, perquè nosaltres, per exemple, amb subministraments, hem anat a posar, doncs aquí hauries, aquí estem al centre de dia de Vandellòs. Subministraments, on està? Aquí. 10.800 euros. Si tu aquests 10.800 euros ets capaç de reduir el consum de llum, perquè a la millor, ara per ara, encara està, diguéssim, no hem fet la separació física del que són els comptadors perquè la llum i l'aigua estigui ja, d'alguna manera, l'empresa que vingui i es quedi amb la gestió ho tingui el nom seu, que és ell qui s'ha de fer càrrec d'aquestes gestions. Si tu ets capaç d'aquest import de l'aigua o de la llum reduir-lo, tindràs més beneficis. Aquí s'ha fet en funció de les factures que tenim fins ara i s'ha anat a calcular. Vull dir que això són uns estudis que en principi, a la millor, quan vinguin a una empresa a fer una licitació, que en principi seria per 3+1 o per 2+1, en funció de les inversions que hi hagi, que ho hem d'acabar de decidir, pot variar. Si decidim, depenent de l'empresa que vingui i el preu que et diguin, són aquests 1.800, quedarà congelat durant els 4 anys que estaran a 1.800 euros. Si ve una altra empresa que potser t'ho dona a 1.750, baixarà a 1.750, però si l'empresa que ve, totes diuen que a partir de 1.800 no pot ser, ha de ser una mica més, variarà. Això no ho sabem, nosaltres, perquè ara per ara sabem el que estem amb els centres de dia, que estem amb els 660 euros, que és el cost mensual, i els 1.800 des d'aquí. No sabem quan vindran les empreses, quin és el cost, com veuran ells els estudis, on poden rebaixar costos i on poden tindre més beneficis. Per tant, aquests estudis ja he dit que qui ens els ha de validar és un organisme nou que hi ha, que a partir de la nova llei de contractació t'obliguen a fer aquests estudis i llavors ells te'ls miren, te'ls certifiquen i et diuen, doncs sí, és viable que treguis a licitació aquest servei i llavors esperar que algú es presenti a partir d'aquí. Nosaltres ho hem intentat fer el més real possible i a partir d'aquí no sabem res més. Hem d'esperar ara que tot el procediment que va al detrás vagi bé. Jo m'havia entès més que res que això eren unes condicions mínimes a complir per les empreses adjudicatàries. Això és el que jo havia entès. Llavors, si dius, però si un ho oferteu a 1.750... Perquè si tu ets capaç de rebaixar costos de la part de subministraments o de personal, en personal, en principi, és allí on nosaltres... En personal és on estem més malament. No, no, però en personal, els costos que hi ha aquí de personal són actualitzats a data d'avui, segons conveni, el que marca el conveni, a data d'avui. Nosaltres els costos que hem posat de personal, hem anat a buscar la llei de dependència, la llei que tenim aprovada a la Generalitat, i hem buscat quins són els mínims i els màxims, perquè en tots hi ha uns mínims i uns... Nosaltres ens hem marcat, els costos que estan aquí posats són per un mínim que hem considerat nosaltres que és el que hem de fer. On pot haver la rebaixa?
La rebaixa no vindrà per part dels sous. La rebaixa pot vindre per part dels serveis i d'altres coses complementàries que hi hagin, com podologia o perruqueria. Amb aquestes coses són les empreses poden jugar, però no la part de sou, perquè són sous reals i amb la dedicació que nosaltres creiem que necessitem i que és l'òptima per donar el bon resultat dels centres de dia a la residència. Però s'han de donar uns serveis mínims garantits. Claro, home, això està clar. Almenys els que tenim. Almenys. Quan vaig dir això l'altre dia a les comissions era amb el sentit de la dedicació horària del personal. Una altra cosa és que si tu ets capaç de concertar amb una altra empresa de subministrament elèctric un preu més econòmic, en lloc dels 1.800, igual te'n vas a 7.000, ja tens un estalvi, o no tant. Això també, en principi, vol dir que l'empresa adjudicatària cobrirà tots els gastos de subministrament, manteniment de la instal·lació... No, manteniment de la instal·lació, no, perquè els edificis són nostres. El manteniment ho pagueu altres. De totes maneres, són números que jo no l'agafaria, perquè 4.000 euros de benefici, 4.000 euros de benefici, en un any, poqueta cosa és. Qualsevol empresa... Home, tu mateix, 88, 85... Bueno, ja, però... Aquí està en màgia, juguem amb l'altre, és el que... En principi, a més d'aquests gastos, l'Ajuntament té el gasto de manteniment dels edificis. Bé, és que l'altre dia em preguntaven si era beneficiari o no la residència, en principi, doncs no. És que la titularitat dels edificis és nostra. Nosaltres el que fem és la gestió del servei. Hi ha unes prioritats de despeses, si hi ha alguna despesa a l'edifici, no? Claro. De la mateixa manera que no hi ha despeses d'amortització de local, perquè és nostre. Vull dir que... Molt bé. Una cosa més. Passem a la seva votació. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Molt bé. El nostre vot en contra bàsicament és perquè pensem que d'entrada l'estudi econòmic financer dels diferents centres tan sols són uns gràfics amb Excel sense acompanyar-se de cap explicació d'increments, per exemple, en quantitat personal, pot ser per un increment en conveni perquè ve establert, perquè hi ha entra més gent, perquè el que sigui. No hi ha cap mena d'explicació en qualsevol dels quatre gràfics que es presenten. El nostre vot en contra, perquè també els increments, com ja hem explicat, anuals en quant a les vendes netes, que per tant es tradueix amb el que paguen els usuaris, són diferents en els tres centres, en percentatges diferents en les diferents anualitats, i perquè traduït el que veiem és que si s'accepten aquests números com a bons, ja entenc el que m'has dit, pot acabar passant que segons les dades que presenta l'Ajuntament, que han de ser validades per les empreses que digueu i l'empresa que ve de fora, està calculant d'entrada un increment de cost pels usuaris entre un 7,18% i un 10,35%. Jo puc entendre el que estàs dient, però em sembla que en aquesta casa difícilment cap servei que s'està prestant o s'ha prestat en el passat s'ha fet un estudi com aquest. Per tant, ja em sembla molt bé que siguem sempre exigents en tots els càlculs que es facin. Em sembla que s'ha fet un gran càlcul. I després, em sembla que també una cosa que és important quan els tres centres que parlem tenen una tipologia d'usuaris diferents. I per tant, a partir d'aquí, els números són diferents. Hi ha diferent tipus d'usuari. Hi ha diferent tipus d'usuari. És que aquestes coses són de calaix. Està calculat... La residència tenen 15, el centre de dia de Vandellòs en té 21 i l'altre en té 36. Per tant, els números van en funció dels usuaris que té. Seguim. Punt tercer, estudi d'aprovació, si procedeix, del Pla Municipal d'Esport a l'Escola i del seu cost. Perdó, no m'havia recordat. Bé, avui us presentem aquí un pla municipal d'esports, que també val a dir que és el primer cop que queda per escrit aquest pla municipal d'esports. És una concreció de totes les activitats que des de l'àrea d'esports s'està prestant a nivell municipal amb el que són tots els centres educatius i tots n'eren conscients que es feien aquestes activitats. Els fills de tots els que estem aquí han participat, alguns ens comencen a participar els nens amb aquestes activitats, però no estava escrit en cap lloc. Llavors, llastres, el moment de prestar tots aquests serveis està aportant una sèrie de personal, de material, que és una despesa per nosaltres i que no té un retorn econòmic, perquè al final
totes les activitats que fem ajuntament i les prestacions que donem als nostres usuaris, moltes vegades no els acabem repercutint el que és l'import d'aquests serveis. Un exemple que tenim, per exemple, és el transport escolar. No estem obligats a prestar el servei escolar, en canvi l'Ajuntament assumim el transport i el paguem tot. El pla d'esport municipal que portem avui aquí a aprovar és el mateix. O sigui, el prestem llastres perquè és l'empresa que ho gestiona aquí al nostre municipi, però si no, potser hauríem d'anar a buscar el Consell Comarcal i acabaríem pagant un cost al Consell Comarcal. Llavors, llastres, com ja sabeu, tenim una aportació municipal. L'aportació aquesta municipal durant els últims anys ens ha estat congelada i llastres ha anat incrementant serveis, ha anat incrementant activitats, però no tenim la contraprestació econòmica per totes aquestes despeses que fem. Jo ho he preparat i m'agradaria, amb el permís de... No és molt llarg, però sé que moltes vegades no acabem d'entendre bé o la gent no acaba de saber bé què és tot el que es fa des de llastres i bueno, doncs, us ho voldríem acabar d'explicar. Sí que intentem, cada cop que fem un consell d'administració, anem posant el dia a la gent, però bueno, no sempre tothom pot vindre als consells d'administració i podem entendre que no puguin estar al dia amb el que fem. Mira, nosaltres us ho llegeixo perquè ho tinc escrit i m'agradaria no deixar-me res. En el nostre programa electoral de l'any 2011 vam deixar clar quins eren alguns dels nostres reptes a nivell esportiu. S'havia d'afavorir la pràctica esportiva de la població i promoure unes tarifes populars adreçades a les famílies joves i gent gran. I des de la nostra incorporació a l'equip de govern d'aquest Ajuntament i fins a la data d'avui hem estat treballant amb la Societat Municipal Llastres perquè això sigui possible. Les accions i consideracions més remarcables han estat: vam disminuir considerablement els preus dels abonaments i activitats esportives. Com a exemple, la tarifa d'una setmana dels casals d'estiu a l'any 2011 per a persones empadronades era de 50 euros. L'any 2012, 25 euros. El curs d'una setmana de natació a l'estiu del 2011 suposava un cost per a les famílies de 25 i l'any 2011, 14. Els preus dels abonaments de la piscina municipal coberta a partir del 2012 van disminuir entre un 6 i gairebé un 25% respecte de l'any anterior, afavorint la tarifa destinada al públic menor de 21 anys. Pel que fa a les activitats de tardor i hivern, l'any 2012 vam eliminar la matrícula de 30 euros i vam diferenciar entre tarifes d'empadronats i abonats. La raqueta també va ser una altra de les activitats que va gaudir d'una major reducció en el preu amb l'objectiu de fomentar aquest esport entre els infants. Amb aquesta acció vam aconseguir que l'esport fos accessible a tothom i la resposta va ser molt positiva. Es van aconseguir un major nombre d'inscrits a les activitats i a les instal·lacions esportives municipals. Llastres ha signat diversos convenis amb vessant social que considerem importants. Cedeix gratuïtament les instal·lacions de la piscina coberta a l'Associació d'Afectats de Fibromiàlgia, a la Muntanyeta, que és una associació que ve de Tarragona, que és l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral, i a l'Associació Espanyola contra el Càncer, que donem el suport a les dones que estan operades de càncer. Podem incrementar els ingressos de la societat si aquestes entitats sense ànim de lucre assumeixen el cost del lloguer, però no és la nostra opció. Per altra banda, hi ha signat un conveni amb la Lliga contra el Càncer de les Comarques de Tarragona i de les Terres de l'Ebre que estableix que l'euro d'inscripció de la cursa Sant Silvestre de l'Hospitalet de l'Infant va destinat íntegrament a la entitat. A més dels convenis esmentats i amb l'objectiu de donar a conèixer i incrementar l'atractiu turístic del nostre territori, mitjançant l'explotació de les instal·lacions esportives municipals, es va signar un conveni en el qual vam acordar oferir una bonificació del 25% de la tarifa als allotjats en els establiments de l'Associació de Restauració i Hostaleria de la Vall de Llors. No es repercuteix als usuaris i usuàries el cost real del servei. Com més activitats realitzem, més despeses s'origina. Com a exemple, cursa de Sant Silvestre, de la qual ja en portem 7 edicions aquest mes de desembre, que genera unes despeses rellevants i la societat no obté cap ingrés. L'objectiu de l'empresa no és obtenir una rentabilitat en les seves activitats. Amb l'alberg esportiu és l'únic apartat amb el qual sí que s'assumeix el cost per part de tots els usuaris que en fan ús. Fem gimnàstica de manteniment amb esbuquera i amb els rodoms, i
tenim uns ratis d'inscrits de 4 o 5 persones. Hem intentat acostar-ho aquí dalt o a Vandellòs o baixar-los a l'Hospitalet perquè ho puguin fer. Són gent gran, ens expliquen quines són les problemàtiques que tenen per moure's i què fem, ho deixem de fer? Doncs no, pugem aquí dalt i els fem aquest servei perquè puguin estar i ho puguin fer a sua casa i no s'hagin de desplaçar. Col·laborem amb moltes àrees de l'Ajuntament, centres educatius, entitats del municipi, sense rebre cap contraprestació econòmica. I entre d'altres, el que podem destacar és aquest Pla Municipal d'Esport a l'Escola. Els actes festius i lúdics que es realitzen als pavillons municipals, col·laborem amb la pedalada i la caminada sostenible, accions contra la violència de gènere, etc. Cal remarcar que la societat municipal assumeix el cost de llum i gas de les instal·lacions esportives generat pels actes festius i lúdics que s'hi realitzen. No es limita el nombre d'inscrits a les activitats que oferim. Cap infant es queda sense poder fer cap activitat. Això implica que el cost de cada activitat variarà depenent del nombre d'inscrits i sota la premissa que com més inscrits, més despesa. Es podria repercutir als veïns i veïnes el cost del servei? Sí, però no és el nostre tarannà. No ho farem. També vull esmentar que el 2012, el Reial Decret de Llei de 13 de juliol de mesures de garantir l'estabilitat pressupostària i de foment de la competitivitat va establir a efectes de l'1 de setembre del 2012 modificacions de l'IVA i en aquest cas van decidir no repercutir-la tampoc. L'increment total de passar d'arribar al 21% de l'IVA, llavors no els hi vam repercutir. Per tant, tot això són ingressos de menys que hem anat tenint la societat i que d'alguna manera ens han fet arribar a una situació que sí que haguéssim pogut fer més aviat una aportació dins del que és la societat. Ja sabeu que vam estar obligats a fer un pla econòmic i financer perquè portàvem 3 anys seguits de pèrdues. Es va decidir no augmentar aquestes aportacions, s'hagués pogut arreglar més aviat, sí, però potser pensàvem o creiem que la societat podria arribar més amunt del que ha arribat. Nosaltres creiem que hem aconseguit bastant, però de moment no podem arribar més perquè tampoc tenim instal·lacions per poder arribar més, perquè sí que hem trobat activitats i coses per portar aquí al municipi, però quan et demanen les especificacions i el que necessiten, doncs no els hi podem donar. Per tant, creiem que de moment hem tocat sostre i ara ja hem vist la necessitat de fer aquesta aportació. I llavors, amb aquest pla, que és el que acabem de... que és el que us proposem aprovar, és valorem aquestes activitats que es fan i l'Ajuntament, com és lògic, és el que li toca fer aquesta aportació perquè no el repercutirem a les famílies, sinó hauríem de passar un petit rebut a cada família perquè els nens puguin fer aquestes activitats. Molt bé. Bé, preguntes? Jo. Bé, la primera part del teu escrit no m'agrada gens, sembla que estiguem en campanya ja. No. Sí. Després, la segona part. Ho trobo bé que hagis baixat de 50 a 25 euros, però també m'estàs dient, m'estàs donant a entendre que estem malament per alguna cosa en realitat que has fet tu mateixa, no? Bé, és que hi havia, vosaltres, vaja. I després el que jo a mi m'agrada, que és el que... Jo això ho he defensat perquè jo veig que això es té que quantificar i saber el que s'està fent i què té que aportar de més a l'Ajuntament. Jo el que no trobo bé és que no m'has dit en si els serveis que estem donant des de Llastres al resta de l'Ajuntament, o sigui, o a Educació, o a la teva part mateix d'esports. O sigui, el que m'has explicat està molt bé, però no m'has dit aquí fem això, aquí fem allò, aquí fem allò. Al principi, el pla municipal, si us l'heu llegit, allà ja fica totes les activitats que fem amb les escoles. Ja, però no, jo trobo a faltar amb el teu escrit que m'acabes de llegir ara. No, home, si m'he de posar a llegir les 16 pàgines del pla municipal d'esports... No, però bueno, fer una miqueta de resum, Cris, no? Bueno, doncs les activitats són totes les activitats... Ho trobo superbé, mirant, perquè hem de saber el que és veritat, el servei que s'està donant i no s'està cobrant, d'acord? Jo això ho trobo, es té que fer a qualsevol lloc. Però bueno, també hem de començar a mirar això que has baixat de 50 a 25 i quan es té que pujar a 35. Bueno, és una manera de fomentar... Tu mateixa m'ho acabes de dir. És una manera de fomentar que la gent practiqui esports des de totes les edats, perquè amb aquest preu no venien a practicar esports. Si a les reunions dius que ve ben gent, això vol dir que va bé, no? Sí, claro. Llavors vol dir que llavors es podrà fer un increment paulativament, però es tindrà que incrementar i pujar una mica.
Bueno, però... No sé, jo t'ho dic perquè tenim un... que està molt bé, que es té que fer, però que hi ha un... es té que intentar solventar d'aquesta societat. En quant a festes, no cal que digui, festes, si hi ha mal temps, s'utilitzen els pavellons esportius. Claro. Llum, per això és que és una cosa que la fem. Bueno, però això a través d'avui ja es podrà quantificar. L'esport a l'escola, no? Tots els nens, quan vosaltres ja sabeu, tercer, van a fer natació, venen allà a les instal·lacions. Quan tenen activitats, que s'han de practicar activitats, moltes vegades el Consell Esportiu ens ofereix activitats de caiacs o d'altres, sí, que són amb altres indrets, que són amb altres, que són o a Cambrils o en un altre municipi, nosaltres des d'aquí, per evitar el desplaçament amb aquests nens perquè hagin d'anar a un altre municipi, aportem els monitors i fem des d'aquí, concretem a l'institut o concretem a les escoles perquè els nens puguin anar aquí i no s'hagin de desplaçar. Vull dir, són una sèrie d'activitats i coses que no, al final estan quan jo... els centres educatius utilitzen, si tu vas a l'Hospitalet, els matins estan utilitzats tots els pavellons dividits en sectors perquè l'escola n'utilitza dos parts i l'institut n'utilitza una, llum, conserge, a través d'avui ja ho podràs quantificar. Això està, està quantificat al pla municipal d'esports que us presentem aquí. Vale, pues, bueno, després ja ho allí podràs passar un rebut, no, diguéssim. Ja està, també, és que ja està quantificat perquè el segon, hi ha un punt del ple que potser hagués hagut d'anar lligat, però al ple hi ha un altre punt on ja hi ha l'aportació pel que queda d'any i també està valorat el curs que ve, o l'any següent, l'any que ve, del que és l'aportació. Vale, simplement això. Molt bé notificar la gent el que costa en els serveis que dona l'Ajuntament, o en aquest cas Llastres, perfecte, nosaltres som partidaris d'això. Però el que no entenem és perquè aquesta mesura doncs, no s'ha pogut prendre abans. Ja que portem 3 anys perdent diners, pensem una miqueta, el primer any diem, xec, necessitem més diners que l'Ajuntament, perquè realment és l'Ajuntament qui aporta aquests diners a Llastres, que els posi, perquè els ha estat posant igual. Perquè no s'ha explicat abans i perquè s'ha explicat ara. És correcte. Bueno, perquè des de Llastres ja fem la petició d'increment d'aportar diners i també se'ns deia, ho podeu rebaixar, l'aportació la podem rebaixar? No, no la podem abaixar. Necessitem incrementar-la per totes les activitats que fem. Bueno, és, pues, perdona, és que en la part de la despesa que també aporta l'Ajuntament a la societat, doncs bàsicament també hi ha una sèrie de despeses que doncs, no hi comptes. Una cosa és l'activitat pròpiament dita i l'altra és el manteniment de les instal·lacions, les bombes de les piscines, etc, que això ha sigut una despesa que penses que un edifici és relativament nou, no hi serà i malauradament hi és. I per això també ha gravat a la societat. És a dir, tu penses, quan tens una màquina nova, que això funcionarà, que no ho tens tan clar, és que se t'espatllarà cada 2x3. No? Aquest estiu, per exemple, les activitats dirigides han estat sense aire condicionat. Vull dir que és una constant de deteriorament. Funciona moltes hores, efectivament, no? I per tant, aquests aparells i aquests maquinaris doncs, efectivament es van deteriorant. No? Sí que hi ha un problema de manteniment, etc, però la veritat és que també tot això fa que penses el que puc estalviar per una banda, però la veritat és que no pots estalviar per l'altra banda. I, per tant, aquest ha sigut la qüestió. S'ha de fer un pla econòmic financer d'un parell d'anys i aleshores quan han dit, d'acord, ja està. Doncs valorem les coses i aleshores la via més fàcil per tractar de subsanar aquestes pèrdues de la societat és l'aportació a través del pla d'esport a l'escola, tan senzill com això. Sí, bueno, però no crec que l'excusa quedi amb arreglar un aire condicionat. En principi, això vol dir que s'ha previst malament la durada. Home, hi ha una mala previsió. Nosaltres sabem que una màquina dura 100 hores de treball. Jo et convido que el teu company que està al comitè executiu de Llastres t'explica el que es costa cada mes de manteniment, sinó d'arranjament. Que és el problema. Si permeteu que us ho digui, la piscina està oberta des de l'any 2009. Val? En principi, les màquines que es van posar el 2009 suposem que haurien de ser noves, que es van pagar com a noves. No. Segons quines màquines... No. Els aparells d'aire condicionat ens van posar uns restos d'uns aparells que tenien l'empresa subministradora. No, és que està quantificat, s'ha de pagar. Hem hagut de canviar tots els aparells d'aire condicionat. Estem ara solventant el tema de la llicència d'activitat de la piscina. Això també té un cost.
Bueno, pues perquè en aquell moment tampoc es va fer el que s'havia de fer. O sigui, la piscina està molt bé, està molt ben, està molt utilitzada perquè hem aconseguit amb aquesta rebaixa de preus. Ens venen les escoles de Montroig, de Miami, l'Ajuntament els paga a les escoles el fet de que puguin vindre. Tenim reserves de carrils perquè puguin vindre i puguin utilitzar la piscina. Bueno, però les màquines no ens han respost. Les bombes de la piscina, bueno, pues hem hagut moltes vegades de córrer a canviar-la. Hem tingut problemes amb l'aigua, hem tingut... Bueno, pues és una cosa molt... Una piscina té un manteniment. Bueno, ja ho sabem, que té un manteniment. Petitat, Bueno, extras, sobrevinguts que et venen, bueno, que no, sí, no comptes amb ells. No crec que siguin escoltats. Però a banda d'això, jo crec que aquí el que hem d'aprovar és aquest pla municipal d'esports, que és un reflexe del que s'està fent als centres educatius. O sigui, que ho hem quantificat perquè després això ha de repercutir en una aportació a la societat, sí, perquè és obvi que s'ha prestat aquest servei i que hem fet la despesa però no hem tingut l'ingrés, però el que no podeu dir és que el pla no es pot aprovar perquè és que és el pla que han fet els vostres fills a les escoles i que continuem fent els alumnes de tot el municipi. No té res que veure amb que consolidi o no consolidi l'entitat aquesta amb el pressupost municipal? No. No té res a veure? No. Ja farem números. La primera pregunta que volíem fer la regidora és, bueno, suma-se també al comentari de la companya del PP per la primera part del teu discurs, estàvem en campanya. Després volíem preguntar-te si saps des de quin any s'aplica el pla d'esport, perquè semblava que fos una cosa nova d'ara i el pla d'esport municipal s'aplica des de l'any 2009. Vale, llavors, jo sempre he llegit les 15 pàgines del Pla Municipal d'Esport, que tots els companys l'hem mirat, i teníem diversos dubtes. No entrarem a discutir el bo que és el Pla d'Esports, el d'acord que estem amb vosaltres per promocionar l'esport entre els joves del municipi, i bàsicament estem superd'acord amb el teu discurs perquè és la política que vam començar a fer d'impulsar l'esport en totes les edats en el municipi. Per tant, aquí estem totalment d'acord. El nostre desacord ve més aviat, no tant per la part de filosofia, que la compartim 100%, repeteixo, sinó per la part més tècnica o la part de contingut. Ara fem el que anomenem un pla d'esport que ja existia. Ho posem en un paper. D'acord, estem d'acord amb la filosofia de saber el que ens costen les coses. Compartim 100%. Ara bé, els costos del pla d'esport ara i des que es va implementar el 2019, bàsicament són costos de monitors, un segon, de monitors, i d'ús de la piscina, que podem fer una equiparació entre el que pago jo si vaig un dia a nedar a la piscina del carril. Són els que... Mira l'agressa que posa aquí, No m'ho estic inventant. Bàsicament són costes de monitoratge i costes de piscina. Vale. Aquestes dues despeses són despeses que ara per ara estan dintre del pressupost de llastres, perquè el capítol 1, que és personal, es paga des de llastres, i també les piscines, quan jo faig l'ingrés, va a llastres. Per tant, la despesa de manteniment de la piscina va a llastres. I estem aprovant això que comporta una quantificació econòmica amb un ple de l'Ajuntament lligat amb una ampliació de partida pressupostària d'Ajuntament. No em diguis que no, perquè és així. I després resulta que, com bé hem dit, la ciutat ha tingut pèrdues en els darrers anys i es va fer un pla de sanejament. Un pla de sanejament que es va aprovar, si no recordo malament perquè jo no hi era en aquest ple, era el 4 de setembre, en l'últim ple que hi va haver. I avui estem a 31 d'octubre i presentem un pla municipal amb una ampliació. Quan el pla de sanejament no recull en cap moment això, en un simple mes que ha passat. O sigui, en un mes aprovem un pla de sanejament que no inclou un pla d'esports amb una quantitat que ara són 19.000 euros més, però que la de cara al 2019, amb els càlculs que heu fet, són 58.000. I que torno a repetir, no són diners que necessitem de mes a mes, són despeses que ja existien. O sigui, sempre han pagat els monitors per fer aquella feina, els han pagat Convergència en el seu moment i els heu pagat vosaltres. Vull dir que no són, com tu diria, no són despeses sobrevingudes que hem tingut, sinó que són despeses que ja teníem. Per tant, torno a repetir, nosaltres estem totalment d'acord amb la filosofia de fer un centre de cost i saber què ens costa, un centre de cost. Ara bé, aquest centre de cost no solament això, sinó que el que ve després és una ampliació de 19.000 euros amb un càlcul de personal que ja està pressupostat des de principis de mandat. Correcte. No, totalment d'acord. Jo, efectivament, jo crec que estem tots d'acord amb, com tu molt has dit, amb la filosofia, amb l'orientació de la mesura. Bàsicament, el que sortia d'aquesta
recomanació que se'ns feia, bàsicament, era que hi hagués un increment de l'aportació per part del consistori. Una aportació, si em permet l'expressió, en termes absoluts i ja està. No? Jo crec que això es pot fer, i haguéssim complert el que ens deia l'auditoria aquesta, però crec que és més... no sé, és més sòlid doncs, fer aquesta aportació, però en base a un programa, en base a una realitat, i això és el mateix. Per tant, el que estem fent és estem fent aquesta aportació de més, però estem fent aquesta aportació d'acord en això. I d'alguna forma, jo que també ens va en la línia del que dèiem al punt anterior, no és que saber una mica el que valen les coses. I em sembla que, per tant, aquí és el que hem de buscar entre tots. No? És a dir, podríem fer altres aportacions per a altres conceptes, però entenem que aquest potser és el bàsic i, com que molt bé has dit, ho he dit amb la regidora, doncs ja fa 10 anys que es fa, no? O els anys que es fes, no? I, per tant, doncs és simplement posar una mica sobre paper aquests imports i ja està. Eh? Vull dir que em sembla que tampoc no es tracta d'anar més enllà. Eh? No. Simplement dir-te, Mònica, que el... que jo entenc el que dius, però el pla municipal d'esports, quan van els nens a la piscina a fer l'activitat de tercer, doncs no, ells no paguen aquesta activitat. Però, vale, pues, com que no s'ha pagat, aquesta és l'activitat. Vull dir que sí que els paguem, però no els rebem. O sigui, paguem els monitors, però no rebem el cost que ens costa. Una darrera pregunta, perquè és molt fàcil arribar i dir que tot el que estava fet abans pels polítics d'abans estava fet molt malament. Jo volia saber... Perdona, ho has dit, no es va fer el que s'havia de fer. Llavors et volia preguntar simplement perquè les coses a casa, jo mateixa, fas unes obres, no van com a vegades voldries, et poses una cosa nova a Espanya, com teníeu el tema de l'acústic que vau canviar fa poc i es va cremar al cap de 4 dies? Va ser, no, va ser un problema de l'empresa que el va instal·lar i la veritat és que a nosaltres no ens ha costat ni un euro i l'hem reparat, però... A veure, vam posar... No, jo t'entenc, però... No, falta jo. Ah, perdó. Al final, l'empresa municipal Llastres no deixa de ser una empresa municipal, que la majoria de la seva aportació o dels seus recursos són municipals i que el que dona és un servei municipal. Igual que l'escola... igual que l'escola de música, igual que la guarderia, igual que tots els serveis municipals que donen aquest ajuntament. Tots són deficitaris perquè de moment doncs, tenim una gran empresa que us ajuda a fer-lo o que està ahí per fer-lo, o digueu-lo com vulgueu, li podem dir empresa mercantil, empresa municipal Llastres, li podem dir Aire d'Esport, li podem dir com vulgueu, igual que Cultura és completament deficitari per donar el servei també que dona de concerts, etcètera, igual que turisme ho és perquè dona marxandatge, igual que ho és tots els serveis municipals que dona aquest ajuntament. Amb aquest pla bueno, està molt bé, sabent què és el que fa la canalla, molt bé que si li ha d'aportar pues, que se l'aporti, no veig per què no, tenim més gent i tenim més, d'acord, volem posar-lo en un paper, d'acord, no veig quin és el problema, però... són recursos municipals, recursos del poble, recursos de l'Ajuntament i que s'han de fer servir per donar suport a totes les regidories, a tot aquest Ajuntament, a tot aquest poble, sigui festes, escola, ensenyament, o sigui el que sigui, perquè si per aquesta regla de 3 totes les regidories tinguessin de cobrar el suport que li donen altres regidories, bueno, pues llavors no acabarien mai. Trobo. És una molt bona manera de justificar això, però si s'ha d'aportar més diners perquè és deficitari, doncs aportes més diners. Bé, perfecte. Però, vaja, crec que la justificació està ben feta, però no deixa de ser una justificació. Molt bé. Perdó. Passem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? D'acord. Passem al... el punt quart, que és l'estudi d'aprovació de la moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya per reservar places d'estacionament individuals per a persones amb mobilitat reduïda. Bé, vols parlar tu? No. Bé, la gent d'Esquerra ens movem pel carrer i anem recollint propostes de gent, inquietuds i nosaltres les tallem a l'equip de govern, a vegades en forma de prec i en aquest cas en forma de moció. El que demanem amb aquesta moció és que hi ha diversos llocs per aparcar gent amb mobilitat reduïda, la gent les demana, l'Ajuntament o l'equip de govern,
bona predisposició, els hi posa a prop de casa seva, però hi ha alguna època de l'any que aquests llocs queden ocupats per altres usuaris que també potser ho necessiten, però la persona que realment necessita a prop de casa seva, que viu aquí a Hospitalet, o a Vandellós, o a Riudoms, on sigui, necessita aquest lloc, el troba ocupat. Llavors, una de les possibles solucions, no 100% eficaç, però sí una de les possibles solucions, seria personalitzar aquest lloc d'aparcament per a aquestes persones, vinculat a la seva targeta de minusvalia. Això, segons, ja ens basem en una llei, la llei del 2091, que és l'apartat 5, mesures a garantir pels ens locals. I en principi el 5B, el 5D, la possibilitat de reserva de places d'aparcament, evidentment reserva personal de places d'aparcament per persones amb minusvalies o amb dèficits de mobilitat. Ho delega l'Ajuntament, vull dir que la voluntat és de l'Ajuntament i en aquest cas de l'equip de govern, el fet d'aprovar o no aquesta mesura és una opció. No creiem inclús que influeixi massa en el trànsit quotidià, ni que minori molt el nombre de places que hi ha per minusvalids, la mesura que no afectarà massa el medi. Ja. No sé, per nosaltres hem rebut aquesta proposta d'entrar una mica de certa sorpresa, en el sentit que en principi totes les persones, com tu molt bé has dit, que tenen una necessitat d'aquest tipus de mobilitat, doncs d'alguna forma quan s'ha fet la petició se'ls ha atès i se'ls ha procurat posar aquesta plaça d'estacionament al més prop a la seva casa. No? Tu vas donar l'altre dia unes dades aquí a la comissió, doncs que d'alguna forma crec que són importants, el nombre de places que existeixen en aquest moment bàsicament al nucli de l'Hospitalet, que és on se centra la qüestió, i també el que diu la normativa d'una plaça per 40, cada 40, etc. No? Bé, jo el que sí que dir és que aquesta petició ve més aviat per una petició individual d'una persona que segurament en un moment concret ha tingut alguna problemàtica, alguna situació desagradable, però crec que tot en aquesta vida és subsanable i solventable, en tant en quant doncs, hi ha maneres de fer que aquesta afectació possible que hagi tingut més d'una oportunitat doncs no es reprodueixi. Em sembla que hem d'anar una mica en aquesta direcció. I l'altre, perquè a més és una pràctica que s'ha fet tota la vida, és a dir, per tant, d'alguna doncs, forma, si és possible que en algun sector concret del nucli d'Hospitalet doncs, falta alguna plaça més, doncs crec que amb l'informe que us demaneu aquí, que també és una de les coses que hauria de ser prèvia de la policia, en aquest cas, s'hauria de veure sectoritzar una mica el nucli, a veure on fan falta potser més d'aquestes places. Jo crec que el que es tracta fonamentalment és que qualsevol persona d'Hospitalet o que vingui a Hospitalet doncs, es pugui moure tranquil·lament si té una mancança d'aquest tipus. A més, nosaltres hem fet també una estadística de les peticions que han tingut amb els darrers anys i, per tant, també això ens avala en el sentit que no cal. I també és cert que, diguem-ne, hi ha dues coses més a tenir en compte, que és que hi ha hagut una modificació normativa l'any 2016, que les targetes que abans duraven 10 anys ara només duren 2 anys. Clar, això t'obliga també a una gran mobilitat de plaques, etc etc. I després hi ha una tercera qüestió que hauríem d'aprovar primer també una ordenança perquè en alguns nuclis el que fan és que aquestes places personalitzades no només han de pagar la placa, sinó que han de pagar l'equivalent a un gual o similar. No? Aleshores, clar, tampoc el que es tracta és que unes persones per aportar al carrer no els hi costa res, i que unes persones que tenen una mancança, una minusvàlua o el que sigui, hagin de més a més que els sigui gravós. No? Per tant, jo crec que tal com està el poble de l'Hospitalet en aquest moment, i aquesta persona, aquesta veïna en concret que us ha vingut a explicar a vosaltres, com ha anat suposo a la resta de grups polítics municipals, jo crec que el que hem de fer entendre és que té el seu dret a utilitzar la seva plaça, que mirem que si li respecte si cal, i si l'hem d'incrementar, ja li vaig dir que el duc de Cardona, si convé posar-nos una plaça, li posarem. Dic que, per tant, sabem perfectament de què estem parlant, de qui estem parlant, i lamentem la situació que ha pogut passar alguna oportunitat i que esperem que no es reprodueixi. Però això, obligar-nos a modificar unes ordenances, a modificar unes taxes, etcètera, etcètera, em sembla que avui per avui un poble com l'Hospitalet no cal. Bueno, no és només una, jo em sembla que en són tres persones que estarien disposades fins i tot a pagar un tipus igual. No deixa de ser una ocupació d'espai públic, com paga una terrassa d'un bar o... No és de ser això, o un gual que paga, molta gent pot pagar un gual. L'Hospitalet se'n paga en pocs. Però fins ara no paga. Bueno, però vull dir, té predisposició a assumir un cost. Vull dir, que si diguessin no, que tot és gratis, doncs no. Però
Jo crec que t'he explicat sobradament el nostre vot negatiu al respecte. És totalment voluntat vostra. Però jo t'he dit que estem donant servei a 48 persones que tenen aquestes mancances, estem generant places totes les que hem fet falta i més, estem fent una atenció individualitzada a aquestes persones, i en aquest cas hi ha hagut un cas que efectivament en algun moment, en algun dia, el seu plaça se l'ha trobat ocupat per un tercer. Doncs mirarem que això no succeeixi. Evidentment, a més, si aquella persona que ocupa no et porta la placa corresponent, doncs evidentment ha d'haver una sanció com a ocupació que no li toca, per això. El que fa és que hi ha aquestes sancions, hi ha aquesta vigilància i una possibilitat és dir, posant a paga, bueno, hi ha una... No hi ha tota la que hi hauria d'haver, potser. Molt bé, una altra més? Sí, jo. Amb aquesta moció, però ja no la veig, el punt 1, que el tècnic implicat dugui a terme un estudi de les possibilitats de realitzar la reserva. El primer que necessitem per saber el que hem de fer és l'estudi. Clar, però aquesta moció implica tres punts més. Bueno, o no. Però a veure, aquesta moció té un primer apartat que diu que un tècnic ho valori, ho faci un estudi, ens ho presenti, de com s'ha de fer, de què és el que s'ha de pagar, què és el que no s'ha de pagar, quan s'han de pagar, perquè clar, també... Fins i tot si es pot fer estacional, vull dir, només en època d'estiu... Si es pot fer estacional només a l'estiu, imagino que és quan té el problema, quan no té el problema. Una vegada que tinguéssim aquest informe i ho poguéssim llegir, crec que és quan ens hem de definir amb aquesta moció. Bueno, clar. Vale, però jo bé ho he de demanar. Si no t'ho demano, no hi haurà cap estudi previ. Vale, però si el primer que hem de demanar és això, l'estudi previ. Demanem-ho, no? Ja, però implica tres punts més. Bueno, una vegada estigui fet l'estudi, podem començar a aplicar i a desenvolupar la moció. Ah, vull dir, això és... Us dono unes pautes d'actuació, no? Almenys primer fem un estudi, després intentem aprovar o no aprovar, veiem si convé o no convé, si ho fem estacional o no estacional, si ho fem pagant o no pagant. Si aquesta moció implica amb aquest servei tècnic que es pot fer i que s'han de pagar 400 euros per a l'estacionament, jo he mirat altres ordenances d'altres municipis. Però si estan disposats... Hi ha gent que ho pot pagar i hi ha gent que no ho pot pagar, estàs fent... Inclús no sé el que poso, estudiar individualment a cada persona. Vull dir, estem parlant de 3 aparcaments, de 4 aparcaments, no estem parlant de més, en tot el municipi. Jo primer vull veure l'informe tècnic, de lo que vull dir el tècnic. Però si no s'aprova ja no hi haurà d'estudi. El que sí existeix és el que sí... Home, no veig per què no, el ple municipal pot decidir moltes coses i poder adaptar tot el que passa per aquest ple municipal. Després quan tingui l'estudi, desenvolupa. El que sí existeix és on estan pintats tots aquí a l'escunt d'aquests espais. Per tant, les places... Jo no nego que estan bé, que hi ha places, això no ho nega ningú, i que hi ha bona voluntat de posar places, no és res nou, però estàvem en altres municipis i vam pensar que podria ser favorable, que no ho és, però altres, doncs molt bé, això és totalment lliure. Molt bé. Vinga, alguna aportació més? No? Passem a la seva votació. Vinga, vots a favor, vots en contra... Abstencions? Molt bé. Començar, no som experts en mobilitat ni experts en aquests temes, per tant, entenem que la moció d'Esquerra, el primer punt que planteja és fer un estudi per veure aquesta i després si té sentit o no aplicar aquestes places personalitzades. També hem mirat altres iniciatives, altres indrets. Sí que és veritat que no n'hi ha molts d'ajuntaments que ho tinguin, però sí que hi ha forces d'ajuntaments que ho tenen regulat i tenen diferents estacionaments per persones amb mobilitat reduïda, des d'estacionaments públics, privatius a petició, inclús establiments comercials o activitats o empreses, i després privatius, inclús de particulars, que poden demanar-ho davant de casa seva o que poden demanar-ho allà on treballen. No ens sembla una moció ni molt menys descabellada, ens sembla una moció molt coherent. Pensem que aprovar-la comporta pensar en les persones justament que tenen més dificultats per desplaçar-se pel municipi en temes de mobilitat reduïda i que convisquin en un mateix municipi, per petit que sigui, diferents tipus d'aquest tipus d'estacionament, ho pensem una cosa positiva que diu molt a favor d'un govern o d'un ajuntament que pensa en aquest tipus de col·lectiu.
Jo tinc una explicació de vot. Sí que és cert que hi ha altres municipis que ho tenen, sense anar més lluny, Cambrils ho té. Té, em sembla que uns 22 plaques de reserva. També és cert que parlant amb els tècnics municipals de Cambrils i amb els experts, ens expliquen que sí que està molt bé, que s'ha de pagar, que paguen uns diners importants i que genera molts problemes, perquè no està internacionalitzat aquest tema. Llavors, quan ve gent de fora, una vegada que tu pagues és un vado, una vegada que el vado està ocupat, automàticament s'ha de retirar amb la grua. Clar, quan tu tens una placa de minusvàlids, allà tens una senyal de minusvàlids i retires el vehicle perquè està un minusvàlid amb una placa de minusvàlids, sense identificar alguna cosa més, tot això les genera molts conflictes a l'hora de retirar un vehicle i a l'hora de pagar la retirada de la grua. D'aquí l'estudi que demanem, que vol dir tot. Per això t'he dit que el primer l'estudi. Jo crec que nosaltres hem votat que no, bàsicament no perquè no s'hagi de fer l'estudi, perquè l'estudi d'alguna forma fem individualitzadament quan ve cada petició. Per tant, d'alguna forma, si no es fes aquest estudi, aquesta apreciació, aquesta valoració d'aquesta petició, és com si no féssim res. Direm que no, que farem un estudi i que ho farem. Aleshores, mirem simplement de beneficiar l'usuari, el potencial usuari, sempre al més a prop de casa seva i li pintem pràcticament a l'endemà. Vull dir que, per tant, aquestes coses de dir, bueno, anem a fer un estudi, igual ens toca repartir les persones de llocs, o bueno, pues, a veure, igual en un lloc hi ha més densitat de gent perquè hi ha blocs, a l'altre hi ha un urbanisme, bueno, pues, no ho sé. Ja en èpoques de l'any ho sabem, que bueno, hi ha molta més afluència de gent, necessita tiriu aquestes places, que tot el seu sí dret a utilitzar-les i perfectament, i sí, aquest sí buit legal que diu Lídia, pues, bueno, molt bé, no té per què. Vinga, anem a continuar. Anem al punt 5è. Estudi de aprovació inicial si procedeix de la modificació de les bases reguladores del programa municipal de subvencions per a l'ensenyament. Bé, com vam comentar, les subvencions continuen pràcticament són les mateixes. Hi ha un canvi amb les ajudes de transport. Ens van arribar, no, per part del grup municipal del PDeCAT i d'altres, i en altres mateixos, alguna demanda de que es poguessin ampliar les ajudes de transport, i amb aquestes bases hem fet aquesta ampliació. Aquells alumnes, aquella part de l'alumnat que fa el batxillerat fora del municipi, i és un batxillerat que no es fa dins del nostre institut, a l'igual que passava amb els cicles. Llavors hi ha hagut aquesta ampliació. Molt bé. Alguna qüestió? Pregunta. Entenc, m'he llegit les bases que heu canviat, entenc llavors que la subvenció que se li donen als estudiants del municipi que van a fer el batxillerat artístic, que és el que no hi és aquí, tenen la subvenció de transport de 125 euros per alumne, no? Sí. Com a cicle. Els llibres comprats al municipi quedaran subvencionats com a la resta de batxillerat d'aquí o no? Aquesta modificació no s'ha fet i és un tema que, com vam parlar, s'hauria de fer un estudi una mica més ampli perquè suposa una despesa major i una ampliació d'aquesta partida de subvencions. Vale, pues us preguem. Es tancat. Crec que tenen el mateix dret de, si són llibres comprats al municipi amb factura dels llibres d'aquí del municipi i no poden estudiar aquí perquè aquest batxillerat no existeix, crec que també és just que contemplem aquest altre ajut. Gràcies. Jo tinc una pregunta que ve molt lligada a la pregunta que ha fet la regidora del PDeCAT. A la base de subvencions, a l'apartat D, posa programa municipal de subvencions i reutilització dels llibres de text per als centres públics. Trobo que no són per als centres públics, són per als residents del municipi. D'ensenyament infantil, primari, secundari, Vandellós, de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Per què no se subvencionen aquells llibres als crios que són empadronats al municipi, que han de gaudir d'aquestes aportacions que té el municipi, encara que se'n vagin a estudiar fora, per H o per B? Jo crec que aquesta és una decisió que es va prendre al seu moment. Jo el que justifico és que nosaltres hem de defensar l'ensenyament públic del nostre municipi i, per extensió, l'ensenyament públic. Si una persona fa l'opció personal de portar-lo a un centre concertat, un centre privat d'un altre lloc de la província, entenc que és una decisió seva personal. Nosaltres el que hem de garantir és l'accés a l'ensenyament per part de tothom. I, per tant, si una persona pren una decisió personal, ha d'assumir les seves despeses. Tan senzill com això. Sí, bueno, però és un resident del municipi, un patronat del municipi,
Però fa una opció diferent, que és que no opta per l'ensenyament públic. Nosaltres som defensors de l'ensenyament públic. Per tant, si un fa una opció concertat o privat, possiblement la sufraga ell. Però tot així, nosaltres paguem la UNEC, subvencionem la UNEC amb 70.000 euros per persones que no són ni tan sols patrones del municipi. Bueno, perquè el que estem és donant un dret a que la gent pugui tindre una formació. Altra cosa és que l'utilitzem o no l'utilitzem, quan estem tenint altres drets, altres tipus de formacions. Vinga, passem a la seva votació. Vots a favor? Molt bé, gràcies. Passem a l'àrea de serveis interns. El punt 6è és donar compte dels decrets de l'alcaldia emesos entre el període del 24 d'agost i el 19 d'octubre del 2018. No sé si hi ha algun comentari. El punt 7è és l'estudi i aprovació inicial si procedeix de modificació de les ordenances fiscals per a l'exercici 2019. Molt bé. En aquesta proposta passem a fer una sèrie de modificacions a les ordenances fiscals. La primera és la modificació a l'ordenança fiscal número 2, que regula l'impost sobre béns immobles amb ordre de suprimir, que estava posada des de l'any 2012, la bonificació de l'IBI, que era d'un 50%, de les famílies monoparentals. Això, el problema que hi ha hagut aquí és que Base ens ha enviat una carta, i hem parlat amb ells i amb aquest aspecte, que ens diu que a partir del proper exercici no incorporaran els seus rebuts aquelles bonificacions que tinguin reconegudes sota el concepte de beneficis fiscals a famílies monoparentals. Val, això és un tema legal que doncs, bueno, hi hem d'estar d'acord amb aquest tema. El que sí que han fet consultes a Base, han fet consultes a secretaria, a intervenció, i l'única sortida que tenim perquè aquestes persones no es vegin discriminades amb aquest aspecte és que això s'aplicarà a l'any 2019, i el que volem fer és fer una valoració per part de serveis socials i que aquestes persones puguin fer una sol·licitud i tinguin una subvenció, perquè creiem que és una cosa que és, la Generalitat ho té aprovat, però el que és l'impost no ho tenen. Per tant, fem la modificació perquè ens ho diuen per llei, però sí que posarem en marxa una subvenció, una base de subvencions per a aquestes persones. Després, l'altra ordenança fiscal, que regula l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, teníem també bé per un advertiment de Base, perquè teníem diferents tasses de gravamen, tipus de gravamen sobre les construccions. Un eren d'un 4% i l'altre era d'un 3,5%. El que hem fet ha sigut posar-los tots al 4% i estar amb un mínim de 42 euros, que és el que es fa pagar quan un demana per fer una obra menor o per canviar un plat de dutxa o aquestes coses. La tercera també era modificar l'ordenança fiscal número 3, que regulava l'impost de vehicles de tracció mecànica, perquè ens faltava incloure la bonificació del 50% als vehicles que estaven propulsats per gas, perquè havíem ficat a vehicles híbrids d'electricitat i tot, però ens faltava el de gas. I després també modificar l'ordenança fiscal número 10, reguladora de la taxa de prestació dels serveis de cementiri, perquè se substitueix el concepte de titularitat del dret funerari pel de concessió del dret funerari, perquè creiem que és un terme més adequat, perquè la titularitat del cementeri és de l'Ajuntament i no es pot parlar de titularitat amb una persona que no és el titular. Ja està. Teniu alguna pregunta? Bé, una pregunta. Nosaltres, el tema de la bonificació de l'IBI de famílies monoparentals, bueno, vam fer una petició quan estàvem a l'oposició i es va acceptar. De fet, hem dedicat força temps a mirar l'informe que ens deia Diputació i a veure què estava fent amb altres indrets, i no érem els únics que estàvem aplicant la bonificació. Hi ha molts ajuntaments, com Sabadell, el Vendrell, Montroig, Sant Jaume dels Domenys,
que encara mantenen les bonificacions. Sí que és veritat que també hem mirat molts altres ajuntaments, entre ells doncs Barcelona, Olesa de Montserrat, Abrera, Roses, Olot, Vallirana, Figueres, Mataró, Terrassa, Girona, Valls, que han optat per la proposta que feu quan el règim de subvencions. De fet, us anàvem a demanar que el més ràpid possible doncs, traguéssim una línia d'ajuts en aquest sentit. I també al mirar alguna de les bases, així com us volíem demanar, que féssiu això, per tal que el 2019 establir un règim de subvencions que inclogués les famílies monoparentals, però que aquest concepte de família monoparental fos ampli en el sentit de dona o home amb fills i tal, sinó que també hem vist que altres ajuntaments esmentant doncs, subvencions per a persones vídues i estableixen també diferents tipus de bonificacions en funció del nombre de persones que viuen a les cases o el número de, inclús de valor catastral. I també, bueno, no, vull dir, ja que hem de posar, que estem tots d'acord en fer unes línies d'ajut, doncs que no ens quedem solament amb la part de la família monoparental que tots tenim en ment, sinó que també mirem els diferents tipus de casuística que podem trobar. No? Barcelona, en aquest sentit, contempla subvencions per famílies monoparentals propietàries, famílies monoparentals llogateres, que a la vegada el propietari repercuteixi a l'IBI, òbviament les famílies nombroses i també les famílies vídues majors de 65 anys, no? Que estableix un 50% de bonificació, de subvenció, en funció dels membres de la unitat i dels ingressos bruts. Per tant, penso que és una bona opció per també establir subvencions que tinguin en compte les característiques de la persona en quant a nivell de renda i entorn a l'hora d'aplicar les subvencions. Bé, amb la línia del PDeCAT també anàvem pel mateix camí, de veure si teníeu pensat alguna mesura per tal de solventar la possible merma econòmica. Bé, molt bé. Alguna qüestió més? Passem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Passem al punt 8è, que és l'estudi de previsió escau del Compte General del Pressupost Consolidat de la Corporació, incloent els organismes autònoms, societats de capital municipal i drets i llastres, corresponent a l'exercici econòmic de 2017. Val. Doncs, tal com ja us devien explicar sobradament a les comissions informatives, doncs presentem la liquidació del pressupost de l'any 2017 i a grans trets el que podem ressaltar doncs, és que s'ha tancat a l'exercici amb un romanent de 6.900.000 euros, superior a l'any anterior, que era de 6.100.000, i també inferior al del 2015, que va ser de 8 milions, però en línies generals els comptes, el resultat econòmic també és de 2.387.000 euros, l'any 2016 va ser de 900.000, per tant hi ha hagut un estalvi important. Si teniu alguna pregunta. Doncs passem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El punt desè és l'estudi d'aprovació inicial. Perdó, m'equivoco. El punt número 9 és l'estudi d'aprovació inicial si procedeix de la modificació de crèdit 14/2018 del pressupost de la corporació. Val. Aquesta modificació pressupostària és d'un import de 138.000 euros i amb el qual doncs, se fan una sèrie d'increments i amb partides que estaven en el seu moment, doncs, faltarien unes quantitats i simplement això, doncs, adequar el pressupost als gastos que teníem. Una qüestió? Sí. Sí. Bueno, fa un moment heu dit que hi havia moltes despeses a gastes i tot això, i resulta que aquí esteu... Inversió en edificis, menys 5.000. Inversió en edificis, menys 19.000. Inversió en edificis, menys 15.000.
Vull dir, tenim moltes despeses en inversions, però resulta que podem treure de les despeses d'inversions. Com ho entenem? No sé, bueno... Molt fàcil. Molt fàcil. Hi ha una sèrie de partides genèriques de l'apartat concretament 920, que hi ha una partida d'inversió en edificis que és una qüestió genèrica. No? Sí que és veritat que a mesura que els pressupostos se van afinant, doncs cada equipament públic té el seu propi pressupost tant en manteniment com en inversió. El que sí que està clar és que si t'hi fixes, la majoria d'aquestes inversions van apartades d'inversions. És a dir, doncs, si es fa la inversió doncs, amb el terciari de depuradora de Vandellòs, doncs, evidentment doncs, una inversió, etcètera. I per tant, se troba d'aquelles partides, podem dir-ne, més indefinides per fer aquelles qüestions més concretes. És només un tema d'aquesta diferència. El cas de la piscina, recordo que va haver una aprovació de pressupost en el qual hi havia 140.000 euros destinat bàsicament a la millora de les instal·lacions de la piscina municipal, bàsicament per la segmentació, sectorització, perdó, i tractar de buscar tindre l'activitat, que és el que no tenim 10 anys després. Bueno, és qüestió de sumar i restar, però no és tan fàcil. I llavors, per exemple, aquí també hi ha un increment amb energia elèctrica. Vam fer un pla d'eficiència energètica, que ha servit per res, suposo. No, el pla d'eficiència energètica s'ha fet, se segueix, es van fent diferents actuacions que havia que preveia aquell programa, algunes altres també més pendents, etcètera, etcètera, però també és veritat que hi ha una sèrie d'inversions no previstes d'energia elèctrica i consums d'energia elèctrica, perquè hi ha moltes instal·lacions municipals que no estan legalitzades i no tenen ni tan sols ni comptador. I per tant, de tant en tant, hem de subsanar aquestes mancances. Per exemple, parlo per exemple del pavelló de Vandellòs, que fa 40 anys que està fet, no ho sé, per exemple. I aleshores, de tant en tant, ha d'haver-hi una regularització i per tant toca fer una ampliació d'alguna partida per pagar energia elèctrica. I no seria més fàcil posar un comptador i saber què tinc que gastar. Però primer has de pagar el que deus. Primer has de pagar el que deus, un cop pagues el que deus, regularitzes i legalitzes. La primera part és regularitzar, la segona és legalitzar, perquè, evidentment, els senyors d'Endesa no et legalitzaran si no has pagat el que deus, lògicament. Però ja fa anys que estan pagant, eh? Sí, sí, però te torno a repetir el que he dit, però no està regularitzat ni està legalitzat. I per tant, el primer que deia aquell famós projecte, el que havien de fer era regularitzar el que tenim. I per tant, en aquest regularització, aquí estem. És com l'estudi que... No, però és que... Primer s'ha de regularitzar. Primer s'ha de regularitzar, però s'ha de regularitzar tot, des del viver tecnològic, podem anar passant equipament per equipament... com es diu això, quadres de quadre elèctric del carrer... Això s'està fent, això? Això ho estem pagant? Vol dir que s'està fent. Bueno, vinga. La pregunta la faríem al regidor d'Hisenda, perquè d'esports ja n'hem parlat prou i ha quedat palès que estem d'acord amb la filosofia del pla d'esports, però que estàvem desacord amb el com esteu fent aquest performance de posar al centre de cost del pla d'esports. Hem dit abans en el pla que heu presentat que bàsicament les despeses que teníem eren despeses de capítol 1 de personal i d'ús de la piscina, per tant, suposo que un capítol 2. En canvi, i que a més són despeses de tot el municipi, perquè són despeses que fa l'escola de Vandellòs, l'institut i els nens, òbviament, d'Hospitalet. I en canvi, quan... doneu d'alta aquesta partida en termes pressupostaris, als veïns potser se'ls escapa aquests temes, però com un regidor sí que hem de demanar explicacions. Tenim uns numerets, que a vegades ens diuen un 11, quan són partides que afecten a tot el municipi, un 12 quan és Vandellòs, un 13 quan és Masriudoms, Masboquera, un 14 quan és Masriudoms i un 15 quan és Hospitalet. Llavors aquesta partida, aquest increment del pla d'esports, és una partida que no va amb un 1, que seria capítol de personal, sinó que bàsicament és un 2, i és una partida que davant porta un 15, per tant que s'imputa solament a Hospitalet, quan jo crec que hauria de ser un 11. Per què és un 15? No, no enguany. Ara, perquè hi ha unes partides que van més lleugeres i altres que no van tan fàcil com això. Ja he dit que disculpava a nivell tècnic de com s'estava fent, no a nivell de tal.
Després, amb la compra d'edificis, com deia el regidor d'Esquerra, va començar també en el mandat, en el programa electoral, dient que volia comprar també els edificis i demés, i hem vist veient no solament aquest any, sinó en anys anteriors, que les partides de compra d'edificis són les que normalment es van reduint conforme aneu fent modificacions de pressupost. Sí, bàsicament, a veure, enguany hi havia una partida inicial, el pressupost del 2018 parlo, hi havia una partida inicial de 200.000 euros per comprar un edifici, i aquest edifici portava un 12, que era Vandellòs. Bàsicament, que es tractava era de comprar l'edifici blanc que hi ha a la plaça Catalunya o al costat de la plaça Catalunya al nucli de Vandellòs. S'han fet múltiples gestions amb les entitats financeres, s'ha arribat per part del regidor d'Hisenda a fer aquestes gestions amb el fons, el fons de Buitre, que té la propietat en aquest moment d'aquest edifici. Estem pendent de la decisió de Madrid, però evidentment, malgrat la voluntat política, i crec que tots estaríem d'acord en la necessitat que té Vandellòs de tindre aquests 11 habitatges que hi ha en aquest edifici amb uns preus raonables i alguns que podrien ser de lloguer social, els dos que anaven a la planta baixa, que era la nostra il·lusió, però la veritat és que malgrat que amb el Banc Bilbao vam treballar-ho inicialment, doncs s'ha anat això passant de la pròpia entitat financera a uns fons superiors, a uns fons buitres, està a Madrid i ara això està a l'aire. Malauradament, per tant, segurament doncs, la previsió inicial que teníem el 2018, que era una certa expectativa de poder adquirir doncs, aquest edifici per un import que estaria sobre aquests 200.000 euros, tenint en compte que segurament després caldria gastar-ne uns quants més, perquè evidentment doncs, cal fer encara l'acabament final de l'obra, per tant, segurament el 2019 n'haguessin hagut uns altres 200.000 o 300.000 euros més, però malgrat això no podrà ser, no podrà ser, perquè tal, a hores d'ara l'entitat financera aquesta doncs, allò ho té al fons de la carpeta i allò no està desbloquejat. Per tant, és il·lògic també mantenir aquells diners i no fer-los anar. Per tant, d'alguna forma, si es fan córrer diners d'algun altre capítol, doncs, són situacions com aquesta, que tu fas una previsió inicial al principi de l'any, va passant el temps i vas veient que en lloc d'anar a millor o a buscar una solució definitiva, doncs més aviat tens problemes cada cop més grans i finalment doncs, te vas desenganyant una mica. No? Insisteixo que la nostra motivació, em sembla que ho vam explicar al ple de pressupostos, passàvem per fer aquesta adquisició d'aquest edifici concret, per aquesta problemàtica concreta de la gent jove de Vandellòs especialment i de la gent que poguéssim donar un servei social a Vandellòs. Jo crec que serà molt difícil que ho poguéssim recuperar, ojalà, però la mostra o la tristesa és que aquest edifici està allí i la gent no el pot fer anar, ni el propi ajuntament ni els propis veïns i alguns que segurament podrien fer-los donar una sortida a la seva situació d'habitatge. Em sembla que és lamentable. I llavors sí que és veritat que agafem aquests diners, perdó, m'han allargat, però... Passem a la seva votació. Espera't. Vots a favor. Volies dir alguna cosa? No. Perdó. Perdó, vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Bé, sí, perdó. Ens hem abstingut. Bueno, un dels punts, ja ho hem dit reiteradament, és el... Han votat en contra, sí. He dit abstenció? Perdona, ja és el subconscient que normalment sempre ens abstenim. No, ens hem votat en contra bàsicament pel tema del pla d'esports i hem dit que tècnicament no estem d'acord en com s'està visualitzant aquest cost. I la segona, bàsicament, és el tema de festes populars. S'incrementa amb 45.000 euros la partida de festes a Hospitalet, en detriment de 15.000 euros del manteniment de platges i en detriment de 30.000 euros menys de compra d'edificis. Nosaltres estem molt d'acord en que s'han de fer festes populars, però aquestes partides exclusivament són de festes, o sigui, orquestes, balls, o sigui, tal, perquè hi ha altres partides de cultura que també s'apliquen actes més de cultura tradicional o de festa tradicional entesa. Per tant, ja vam preguntar en comissions informatives aquests 45.000 euros de més a què ho veien, que bàsicament són les festes d'Hospitalet. La resposta que vam rebre no va acabar de ser del nostre grat i per tant d'aquí el nostre vot en contra. Va, per al·lusions i explicació d'aquests 45.000 euros. Doncs aquests 45.000 euros va derivat doncs, del pressupost de festes de l'any passat. Amb aquest any va haver-hi un petit decrement. Va haver-hi menys pressupost l'any passat, el 2016 al 2017, incrementant un dia més de festes. Això vol dir que s'ha de fer un concert més, una actuació més, que s'ha d'emplenar un dia més les seves activitats, des del matí fins a la tarda. També hem implementat doncs, equips raïs a les penyes per a l'impacte sonoro, millors equips i s'ha mirat de, per prevenció i riscos, doncs, augmentar la partida pressupostària també
dins de la vigilància d'algunes activitats que es fan durant totes les festes majors. També s'han imputat algunes partides amb les que des de festes no hi comptaven, això s'ha parlat, es va decidir que es faria així, s'ha fet així com camions plumes o camions grues per algunes de les zones que s'ha fet a les festes. D'aquí ve l'explicació dels 45.000 euros de més i crec que el bo de tot això és que han anat bé, no ha passat res i aquests increments que s'han fet amb previsió de riscos i previsions de prevenció de lo que pugui passar ha anat bé. Molt bé, moltes gràcies. Passem al punt desè, que és l'estudi de previsió inicial si procedeix del Reglament General de Funcionament del Servei del Buc d'Assaig. D'alguna forma, no sé, ja ho vam comentar l'altre dia, després de l'entrada en funcionament de la Casa de Cultura i com ha quedat això una mica, sobretot perquè els usuaris veïns puguin utilitzar-ho i preferiblement joves. Alguna qüestió? Passem a la seva votació. Vots a favor? Molt bé, gràcies. El punt 11 és l'estudi i aprovació de la sol·licitud de subvenció del Ministeri de l'Interior atenent a l'ordre 1005 de 2018 per entitats locals escrites als plans d'emergència. Bé, com vam explicar a la comissió, aquesta és una petició que farem quan surti la convocatòria, perquè de moment han sortit les bases, però que ara no surti la resolució. El Ministeri de l'Interior cada any treu una línia de subvenció adreçada als municipis de les àrees nuclears per a realitzar inversions en vies d'evacuació, en equipaments, en megafonia, etc. Sabeu que més o menys atenent als diners que contempla aquesta línia de subvenció i el nombre de municipis i entitats menors que ens hi podem adherir, aproximadament al municipi ens toca aquesta línia de subvenció aproximadament cada 4 anys. Semblaria que la convocatòria del 2018, que insisteix encara no ha sortit, segurament ens tocaria a nosaltres. La petició concreta que es fa és l'arranjament de la via de l'antiga carretera Caladoques, perquè ens situem entre els dos càmpings, entre el càmping Caladoques i el càmping Temple del Sol i tot el que seria la llera del barranc de Caladoques, per urbanitzar mínimament aquest entorn. El que ens diu les bases d'aquesta línia de subvenció és que el projecte s'ha d'aprovar en principi per ple, tenint en compte que això pot sortir un dia per l'altre i que d'alguna forma ens donaran 15 dies per presentar la documentació, el que fem és de forma preventiva presentar aquest projecte aquí perquè sotmetre'l a la votació del ple i esperem tots que puguem comptar la línia de subvenció del Ministeri de l'Interior. No sé si vols... Pots explicar una miqueta més en què consisteix aquest projecte? Sí, bàsicament el que es tracta és de millorar, hi ha tres aspectes, un és millorar el ferm, és a dir, el ferm és el paviment, l'altre és construir una petita vorera bàsicament en l'espai públic perquè la gent pugui transitar peatonalment des d'un camí fins al centre del poble de l'Hospitalet, perquè ens entenguem, i també hi ha uns punts de llum i d'alguna forma també fer les evacuacions, les cunetes d'aquest entorn al voltant del banc de Caladoques que en algun moment o altre pot sortir. Aquesta actuació aniria des de on s'acaba l'asfalt bo, diguem-ho així. Des d'acaba la zona urbanística, no recordo el número del pla de millora urbana, però d'alguna forma de l'altura que insisteix del càmping Caladoques, que hi ha un mur de... Bueno, un mur en espècie de pedra seca però cimentat, que queda un marge allà, doncs aquest marge seria posar una vorera, seria posar uns punts de llum, fer les canetes i arribar fins a dalt de la costa de l'Arco del Sol. De l'Arco del Sol. Llavors cada dia un tram... Del Temple del Sol, perdó. L'Arco és l'urbanització que hi ha més endavant. Des de Borquito més o menys fins al Temple del Sol. L'asfalt també. Sí. I aquest pla, això s'ho us hi... Perdó? El projecte ha sorgit perquè... No, a veure, nosaltres... Algú l'ha proposat? Sí, nosaltres, per exemple, com t'he dit, aquesta línia de subvenció te permet demanar inversions en vehicles. Sembla que fa 8 anys es va comprar un vehicle, es va adquirir un vehicle, o en megafonia, recordo que fa 4 anys em sembla que es va fer megafonia a l'organització infant, que encara hi ha el rètol allí, que potser l'admetran algun dia o altre, i doncs enguany la possibilitat hem vist de fer aquest tros de via, perquè ja volíem actuar sobre aquell aspecte, perquè d'alguna forma el que intentem és millorar tot aquest sector, és a dir, si nosaltres estem fent iniciatives en què el sector privat d'alguna forma també faci aquests plans de millora urbana, etcètera, doncs el que no té massa sentit és que el propi consistori no faci actuacions de millora que hi ha
en aquest entorn. Aleshores, el que es tracta és de buscar aquestes zones de via pública per tractar de millorar-les. Sí, sí, el que més fa falta, sobretot, és l'asfalt, que sí. És prou perillós. La subvenció, en principi, arriba fins als 60.000 euros i cobreix el 80% de la inversió. Per tant, voldria que l'Ajuntament hauria de posar uns cèntims de més. Sí, el 20%. Perdó, alguna qüestió més? Doncs passem a la seva votació. Vots a favor? Val, gràcies. Finalment entrem a les serveis territorials, hi ha dos punts que van lligats. El punt número 12 és l'estudi d'aprovació definitiva si procedeix de l'avanç del Pla de Millora Urbana PMU03 d'equipaments del centre de l'Hospital de l'Infant. Bé, fonamentalment el que es tracta, com us vam explicar, i ho dic tot junt aquest punt i el següent, és que la voluntat és que començar a treballar amb el projecte per la residència per la tercera edat i pisos assistits que volem posar al nucli de l'Hospitalet. I aleshores, doncs, per poder començar a la figura urbanística, doncs, han de començar pel planejament. El planejament, fonamentalment, el POUM, que vam aprovar el 2014, doncs, configura tota aquesta pastilla, tot aquest sector que va entre la carretera de Mora, la Ramon Berenguer IV i el carrer Lamanda, com una peça única. I aleshores, doncs, per facilitar l'agilitat, tenint en compte que allí hi ha una sèrie d'usuaris que si no podríem tindre un problema, bàsicament entenc que és el parc de bombers i sobretot un habitatge unifamiliar que figura allà, el que es fa bàsicament és dividir el sector en dos subsectors, un subsector 1 i un subsector 2. Bàsicament, això ja s'ha presentat a la Comissió d'Urbanisme, es va presentar també al respecte d'una al·legació per part de la propietat de l'habitatge unifamiliar que em feia referència, tot i que aquest habitatge, com que està englobat en el subsector 2, s'ha desestimat perquè d'alguna forma no afectava a poder tirar endavant aquest subsector 1. Aleshores, el que es tractaria a partir d'aprovació d'aquesta figura, d'aquesta pla de millora urbana, doncs a partir d'ara ja podríem començar tot que sigui el procés, diguem-ne, de licitació, etcètera, etcètera, de la residència de l'Hospitalet de l'Infant, residència per tercera de l'Hospitalet de l'Infant. I d'alguna forma, doncs, això són unes figures prèvies que ens han costat un temps perquè s'ha de fer un encàrrec, aquest encàrrec s'ha de sometre a la publicació pública, etcètera, etcètera, s'han esperat les al·legacions, s'ha trigat un temps en respondre aquesta al·legació i, com us vaig dir l'altre dia, doncs, potser esperem que la puguem resoldre d'una altra manera, però que ara, en un moment, està en aquesta situació. No sé si algú fa alguna pregunta. Jo, és curiositat, la residència, al final, serà una residència normal? O aquell projecte que tu volies fer? Sí, no, us expliquem. Nosaltres estem treballant, de fet s'han fet diverses visites de contrast en diferents models, en diferents poblacions, en diferents concessionaris, per a veure una mica de tot. I aleshores, aquí tenim, bàsicament, al final hi ha dues possibilitats, dos models. Un model que és d'alguna forma que és el que mirem de tirar endavant, que hi hagi una proposta única que faci el projecte, l'obra i el servei, o bé, si no surt aquesta línia, us buscaríem una línia més clàssica, que seria més lenta, però és la més clàssica, que és que l'Ajuntament fa el plec, fa l'encàrrec, paga l'obra, etcètera, i després busca el concessionari, com hem fet aquí dalt, per exemple. Si som capaços, o si som capaços, si és prou suggerent al mercat, doncs aquesta primera possibilitat de fer un pack, un claus en mà, un paquet únic des del projecte, l'obra i la concessió, seria més ràpid, més àgil, podríem disposar de més antelació del servei, però tampoc això no ens preocupa, el que ens preocupa és la qualitat final. Per tant, d'alguna forma, ho intentarem fer d'aquesta via que us deia abans, si no en sortim perquè no hi ha licitadors o no hi ha ningú que li interessa, perquè aquí bàsicament l'element clau que la regidora repeteix cada ple és la dificultat que tenim que per a l'administració ens doni places concertades. Si tu a si tu a un concessionari li diries ja tinc aquí una residència amb 20 places concertades, hi ha bufetades per tot l'orient de les mans, perquè ens entenguem. Fins que no tinguessin places concertades, les empreses s'han de mirar. Evidentment, com veureu més endavant, hem encarregat un pla de viabilitat econòmica, etcètera, i per tant estem treballant en aquesta línia. Però això és la part urbanística, per això estem parlant de serveis territorials. D'acord? Amb aquest pla de millora que esteu proposant, hi ha prevista en algun moment una ampliació, entenem que necessària, del CAP?
En aquest subsector, bàsicament, el subsector 1 que inclou és bàsicament aquesta peça central per col·locar la residència, amb una àrea d'aparcament, una àrea de serveis comuns, i després el subsector 2, que contempla la futura desaparició en el seu dia de l'heliport i del parc de bombers del xalet que entenguem, també està contemplada la futura ampliació, no sabria dir, el superfície, està marcat al gàlib urbanísticament de l'ampliació del CAP. Si mireu el subsector 2 hi figura. Per tant, la idea és que si algun dia el CAP s'ha d'ampliar, perquè segurament s'haurà d'ampliar un dia o altre, doncs tinguem un espai determinat perquè en aquell mateix sector doncs, es pugui portar a terme. Molt bé. Alguna qüestió més? Doncs passem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, el punt... Perdó. L'abstenció més que l'abstenció és perquè creiem que això és un fet legal i ja està. I que el que ens agradaria Esquerra és veure el projecte de la residència. Sí, sense el punt 1 no es pot fer el punt 2, tan fàcil com això. Vale. I el punt 13, insisteixo, exactament el mateix, en aquest cas, perdó, és l'estudi de producció definitiva del pla de millora urbana, vale? Del centre subsector 1. Abans era la figura de tot el sector i ara ja és del subsector 1 per poder tirar endavant això. Per tant, ho posem una condició a l'altra justament per guanyar temps. Vale? Alguna qüestió? No, es fa a la residència. El CAP va al subsector 2. Vale. Alguna qüestió més? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale. Passem a les activitats de control. Hi ha una sèrie de donar comptes que llegiré molt ràpidament. És donar compte de l'expedient d'incorporació de l'educadora social a la UEC. Una altra... expedient és donar compte de l'expedient del procés selectiu de contractació de personal. Un tercer és donar compte de l'expedient d'intervenció sobre el compliment de les obligacions de subministre d'informació de la llei 2/2012 desenvolupada per ordre del Ministeri d'Hisenda corresponent al segon trimestre. Un altre expedient és donar compte de l'expedient del pla de disposició de fons. Un altre, donar compte de l'expedient de les línies fonamentals del pressupost de 2019. Un següent, donar compte de la modificació de crèdit 12 de 2018 del pressupost municipal. Un altre, donar compte de l'aprovació del públic del sopar medieval, del sopar del mercat medieval. I un darrer, que és donar compte de l'expedient de modificació de crèdit número 13. No sé si voleu fer alguna pregunta al respecte d'algun d'aquests expedients. No me'n recordo quin expedient era, però bàsicament és el de donar compte de la informació que heu de... de la resta de gent. En la informació que hi ha a l'aplicatiu hi ha un document que és del propi Ministeri d'Hisenda que parla de les execucions trimestrals corresponents al segon trimestre de l'exercici 2018, és a dir, de la meitat d'any de l'any pel que fa als ingressos. No? Llavors ens ha sobtat que, justament avui parlàvem de l'ICIO, no? De l'impost de construccions, que les revisions inicials de l'Ajuntament eren recaptar uns 100.000 euros en aquest 2018 i la recaudació líquida en aquest segon semestre han estat 27.516 euros. Sí. És molt poquet tenint sí. en compte que fa referència a la meitat d'any. Sí, efectivament. Doncs, tots pensant que segurament la recuperació econòmica seria potser més àgil i potser això es reflectiria doncs, una major demanda de permisos. Sí, doncs, sí que és veritat que va haver un moment que va haver un ser de permisos d'obres majors que ara últimament no s'han presentat. Però, de totes maneres, a nivell de previsió d'ingressos doncs, ho complirem perquè aquí també hi ha una partida important que també es veurà en les properes setmanes, entenc, que és la construcció de la caserna de Guàrdia Civil dintre del recinte de la central nuclear. En aquest moment doncs, el projecte ja està als serveis tècnics, ja està informat i per tant doncs, això caurà la setmana que ve o l'altra. Per tant estem parlant d'una quantitat que equilibrarà aquests ingressos. En la mateixa línia de poca recaptació feta en funció de la previsió que havíeu fet, en les tasses per prestació de serveis públics de caràcter social i preferent en quant a serveis educatius hi havia una previsió inicial de 3.000 euros i en canvi el que s'ha recaptat són 60. Bueno, entenc que aquestes taxes venen reflectides, suposo, també aviat amb tot el que és el procés d'inici de curs. I, per tant, doncs, això ho passaran ara.
Si no, i a l'ocupació de la via pública amb terrasses, el mateix, estava previst 10.000 euros i se n'han recaptat a meitat d'any 109. Bueno, perquè, evidentment, doncs, des que vam fer l'última ordenança, que també es poden presentar l'ocupació de les terrasses trimestral, semestral o anualment, doncs tot això es passa al final i aleshores, un cop primer es dona l'aprovació, espera que es faci el negoci d'alguna forma i després se passa la taxa. Veurem si arribem a 7.000, 8.000 o 10.000. No ho sé. I després n'hi ha una que m'hauré de perdonar, però no la tenia controlada, que és la tassa per ocupació de la via pública con suspensión temporal de tráfico rodado, que havien 123.500 euros i s'han recaptat 1.962. I aquesta us reconec que no aquesta era molt ara mateix. No, la previsió no la recordo, però efectivament la buscarem, no passa res. No, sincerament, quan sigui, m'agradaria saber una mica doncs, que va aquesta cosa. Sí. Molt bé. Abans d'entrar precs i preguntes, simplement informar al plenari i a la resta de la societat. La Mancomunitat de la Midit, doncs, el passat dilluns i dimarts, va assistir doncs, a una trobada, que és la segona trobada que es fa a nivell estatal de Mancomunitats, i d'alguna forma i va fer una ponència al voltant sobretot, diguem-ne, també de les àrees, de desenvolupament del territori. Em sembla que simplement el que m'agradaria és felicitar-los públicament pel seu treball en un foro com aquest. Bé, passem al precs i preguntes. Sí, a la senyora Sílvia. Jo sempre, jo tinc una queixa, prec, pregunta, el que vulguis. És referent al CAP, una altra vegada. Cap. Al CAP. Que bueno, arriba la gent i tenen el substitut del substitut i bueno, si es preveu alguna solució amb això. Bé, jo crec que la resposta també és, malauradament és recurrent, no? És a dir, els temes dels serveis sanitaris i determinats serveis sanitaris a l'Estat i a Catalunya doncs no són el com haurien de ser, la falta de professionals d'alguns concrets doncs hi són, el cas nostre doncs també succeeix evidentment, i sí que és veritat que doncs amb l'empresa i amb la direcció del centre doncs s'intenta portar a terme en aquest moment, a més vinculat amb això doncs la persona responsable del centre, tradicionalment doncs també està de baixa maternal, doncs evidentment doncs ara ho porta la cap d'infermeria, doncs estem mirant una mica, estem atents que aquest servei es presti, no? El que passa que evidentment doncs és certament difícil trobar personal sanitari. Si us ho fixeu, tampoc no estic descobrint res, fa poc doncs sembla que va ser la setmana passada el Consell de Ministres va ampliar les competències que tenen les infermeres perquè els metges no arriben. No arriben. Per tant, doncs d'alguna forma estem on som. Bueno, algú coneix millor que jo segurament el sector. Bueno, la Belén ens podria explicar. Jo, pel que puc dir personalment, substitut de substitut no em consta, o sigui, em consta els substituts, o sigui, els que hi havia, no em consta gent nova a mi. El que sí que és veritat que potser la doctora Medina ha tingut alguns dies de baixa, però per problemes personals, i sí que puntualment pot ser que hagi vingut algú a cobrir aquestes petites baixes, però no res fora de l'habitual, que em consti a mi. Antonio va anar i no estava la substituta de la seva i el va tindre una altra senyora. Però deu ser alguna cosa puntual, si vols t'ho puc preguntar, però jo t'ho dic així en grans, això no em consta gent nova. No, dintre de la plantilla habitual, gent nova no n'hi ha. Crec que el que d'alguna forma com a usuaris potencials que som tots, no, segurament el que no ens dona la suficient confiança potser és que a vegades te trobes amb persones diferents que com vas a però bueno, aquest com molt bé ha dit la regidora, és una circumstància que l'important és que es presti el servei, si a més poguéssim tindre una continuïtat, una coneixença més habitual com pot ser, doncs teníem anys anteriors, magnífic, però això no passa ni aquí ni enlloc, m'ha donat la sensació. Vale, era això. Jo també té més recurrents. Bueno, fa més d'un any que va, fa més d'un any que estem... No, jo el que et vull dir és que et passeges. No, he passat aquesta tarda i jo no estàs purgat. Passa-t'hi. Bueno, quan has hagut d'esporgar les tres, perquè jo que no. Sí, suposo, vull pensar que igual no parlen del mateix lloc, però és igual, tira. Igual s'hem de passejar els dos. He passat, abans de vindre aquí he passat. Bueno, ja sabem que va del tram de carril bici, que està ocupat per ramatge de veïns. El carril bici, el fragment del carril bici que tu fas esment, certament doncs, hi ha una part de vegetació de més d'una propietat doncs, que l'inveeix. Evidentment, doncs, potser el que s'ha de fer és, menys per aquí, per part nostra, fer un requeriment als propietaris que ho mantinguin punt de pelota. Fa un any que ho sabeu, que està així, això. No, a veure, cadascú sap el que té.
Altra cosa és que segurament hi ha moments que potser la vegetació creix més i hi ha també tasques de jardiner que s'han de fer en un moment determinat, no es poden fer en qualsevol moment. Les respostes de copet a l'esquena, estamos en ello. Tu mateix, mira tu com vulguis. El pavelló de Vandellòs, que continua tenint molts problemes, el d'Hospitalet també, algun, però el de Vandellòs potser més, amb el terra, amb les goteres i amb la llum. Vull dir que no, sí. No, a veure, tu n'has explicat malament, és humitat per sota, és possible humitat per sota. A veure, el tema dels terres, dels terres dels dos pavellons poliesportius, me sembla que es va fer un gran esforç per part de tot el consistori i tots els ciutadans, perquè en definitiva ho paguem tot amb els recursos municipals, d'intentar millorar aquestes instal·lacions. Certament, el que és en els terres dels dos pavellons no hem assolit l'èxit que segurament havia necessitat, malgrat que van comptar, i això vull repetir-ho, reiterar-ho i subratllar-ho, que van comptar amb empresaris locals. I empresaris i productes produïts al municipi. I això a vegades també genera un cert desencís. Us ho dic així, obertament i clarament. Evidentment s'ha intentat treballar amb el productor de la pintura, el que va aplicar, etcètera, etcètera, per subsanar aquests defectes que tenen nosaltres, bàsicament per la pràctica esportiva. Els altres tipus de pràctiques que fem referència al principi del ple, no cal ni parlar-ne, però la pràctica esportiva. No ens n'hem sortit. No ens n'hem sortit fins al punt que els hem fet els requeriments pertinents, teniu a les juntes de govern totes les crides que se'ls ha fet als propietaris, i també hem entrat, finalment, abans d'anar al judici, perquè, evidentment, haurem d'anar a judici, perquè nosaltres hem fet un encàrrec i aquest encàrrec, evidentment, no s'ha resolt satisfactòriament, i quan tu fas un encàrrec i et fan un nyap, evidentment, no et pots quedar de braços creuats. I l'última actuació que s'ha fet és buscar un pèrit per veure sobre qui hem d'actuar. Tan senzill com això. Perfecte. És qüestió que hi esteu damunt. Amb la llum també m'han dit que hi ha problemes, que hi ha un sector d'aquí de Vandellòs que no va, que s'ha intentat arreglar i que no hi ha manera. Amb la llum estem intentant canviar a ficar una lluminària més sostenible i volem anar a posar els leds, però entra de cara al pressupost de l'any que ve i no... Estem treballant, perquè a més com que és un projecte que s'ha de fer, s'ha d'aprovar, també té un procediment més llarg, doncs estem en ello. Recorrent va ser també el pla de gestió forestal que fa més de dos anys. T'explico, no. Jo no en tinc cap notícia. Molt bé. El pla de gestió forestal, malauradament, no ha passat per aquest ple, però esperem que passa ja també, és veritat que fa quatre pel·les que t'ho estic dient el mateix, segurament, però bàsicament per una raó que em sembla que podíem subsanar d'una manera i ens hem trobat alguna dificultat. Us explico. El pla de gestió forestal està acabat, tècnicament acabat, però abans de portar-lo al ple s'ha de comptar amb la predisposició dels propietaris per poder tirar-lo endavant, d'un percentatge de propietaris. I tot el que són les propietats dels boscos, del forest en general, no estan actualitzats i surten no gens difunts, tres generacions de difunts. I per tant és pràcticament inviable perquè s'ha fet una mena de cens, s'ha intentat buscar els propietaris i evidentment no s'assoleix el propietat. Què es va intentar o què s'està intentant de forma subsidiària per resoldre aquesta qüestió? També vull dir una cosa abans que se'm passi. Pregunteu quants municipis de Catalunya, dels 940 i escaig municipis de Catalunya, quants tenen per la gestió forestal? Igual són dos comptant Vandellòs Hospitalet. Dit això, perquè també és un orgull dir-ho, és un orgull dir-ho i per tant crec que... És una proposta que d'ells d'on neix. Sí, sí, però... Tenen en compte també, o no? Sí, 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 però... La medalla vull dir que s'està treballant i s'està treballant en ganes. El problema és que en aquestes ganes no les té tothom. Aleshores, per intentar resoldre o subsanar aquesta dificultat, doncs se va intentar que l'ADF es fes una mica intermediari i fes una mica com a propietari. Evidentment, tot i que això té alguna dificultat, però vam aconseguir que el Departament de Territori així ens ho avalés. Evidentment, doncs ho hem treballat amb l'ADF. L'ADF ha canviat recentment també de junta directiva i doncs ara en principi ho han de tornar, se'ls ha explicat i ara en principi s'han de tornar a reunir perquè també no, suposo que també tenen el subcurs de reunions, esperem que a la propera reunió accepten convertir-se una mica en aquests representants d'aquests propietaris i a partir d'aquell moment quan diguéssim un paper, que és un paper, doncs quan diguéssim aquest paper acreditatiu que ells fan aquesta funció de propietaris davant dels titulars, els potencials titulars, doncs aleshores presentarem aquest pla. Tot
entenc el ben entès que per fer qualsevol actuació en qualsevol unitat de les definides en aquest pla de gestió s'haurà de comptar una vegada més amb la conformitat de la propietat. Vale? Però bueno, aquí estem. Vull dir que, per tant, sí que es van fent passes, el que passa que sempre surt una passa més. Però jo crec que, i també és veritat que en aquesta proposta, que en aquesta última reunió que vam fer amb els representants de l'ADF, també vam ser, crec que, prou sensibles a les seves peticions, com per exemple doncs, de millorar o ampliar les zones de ramaderia, etcètera, etcètera, doncs, que el propi pla no contemplava, sobretot a la zona del pla, el pla és Hospitalet, perquè quedaven zones molt petites, inconexes, etcètera, etcètera, i per tant alguna aportació més que ens van fer, doncs mirarem de tindre-ho en compte. El pla de gestió forestal no contemplava ramaderia? Sí, però unes zones molt petites, espera't, no m'ha explicat prou bé, unes zones petites que són inconexes, per tant, si has de pasturar has d'anar continuant un seguit, per si no, va a negoci. Per això hi ha l'estudi aquest. Bueno, però tot és susceptible de millora. Has parlat de difunts i m'ha vingut al cap que fa poc s'ha trobat per aquí el rentador dels malalts, teniu constància, suposo. Sí, bueno, a mi m'ha arribat ara, i teniu pensat fer alguna actuació o alguna manera, alguna... Això el rentador de malalts, jo recordo que es va fer, inclús s'ha fet alguna sortida davant d'allà. Per a jornades culturals. Hi ha alguna senyalització, algun tipus d'arranjament? Està en una propietat privada. Val. Doncs ja està, sabut està. En quant al passeig marítim, falta alguna enllumenat en aquell puntet que hi ha que passa al barranc. El tema de l'enllumenat més enllà del pont que passa al barranc, de l'avinguda Ramon Berenguer IV, doncs s'han fet diferents propostes a veure, doncs, no hi ha línia. Aleshores, el que hem de mirar és de millorar, de posar un aparell solar o una cosa d'aquestes que d'alguna forma ens facilita aquesta qüestió. Si t'hi fixes, ja on està la zona poliesportiva hi ha una gran columna, i clar, de la columna més allà al pont no hi ha línia. El que passa és que, també com tot en la vida, sempre hem de recordar que el passeig marítim no és titularitat municipal, és titularitat de l'Estat i per tant s'haurà de demanar els corresponents permís, etcètera, etcètera. I per últim, problema que en teniu constància també, de gats allà a la zona del Topolino. Bueno, també tindré constància perquè us ha arribat. Sí, ha arribat un escrit, concretament d'una... No, sí, s'ha fet inclús una gestió la persona que encapçala l'escrit, el que passa que també hem de fer una reunió amb elles, o amb ella, per lo menos, passa que, clar, també amb unes particularitats horàries que, la veritat, tothom ha de posar el seu. Viu a Barcelona, és difícil. Ja, i nantos aquí. Tornarà als punts que donàveu compte, se m'han quedat totes coses al calaix, amb la execució trimestral d'entitats locals, quan fa referència a l'informe d'estabilitat pressupostària, tenint en compte que segon semestre de 2018 surten amb números negatius tant l'escola de música com llar d'infants com IDETSA. Entenc que aquests números negatius es transformaran en verds quan es tanqui l'any i s'acabi tot el traspàs previst d'Ajuntament a les entitats, no? Val. Després, en quant a la modificació 13 del pressupost, doneu d'alta 34.000 euros amb una partida d'activitats culturals, suposadament Hospitalet, a compte de donada baixa 10.000 euros en aplicacions informàtiques, 19.000 euros en inversió en patrimoni i senyalització i 5.000 euros en inversió en Castelló. Més que preguntar per aquesta ampliació de 34.000 activitats culturals, voldríem saber el perquè de les minoracions en inversions informàtiques, senyalització de patrimoni i inversió Castelló. Bueno, el de Castelló i patrimoni en general, bàsicament perquè s'han fet dues actuacions. Bueno, Castelló no s'ha pogut fer l'actuació que estava prevista inicialment també, bàsicament perquè el titular de la torre, de la zona de restauració, no hi ha manera que ens posem d'acord si ens ho dona, si ens ho ven o si ens ho deixa fer, i per tant d'alguna forma doncs, estem en un frontón, doncs, perquè a cop que intentem obrir aquesta pilota o aquest meló se'ns obren tres més de diferents, amb Arriudoms, a Vandellòs i a mig municipi, i per tant ho tenim certament complicat. En el cas del patrimoni, doncs, perquè hi havia una partida genèrica, però en van crear una altra de més específica, que era bàsicament pel tema de la musicització del bonet castellana, i per tant doncs, van crear una partida de 49.000 euros, si no recordo malament, i per tant s'ha doncs, agafat aquella més genèrica en aquesta més particular. I la tercera m'havies dit...
Aplicacions informàtiques. Aplicacions informàtiques, sempre hi ha algunes actuacions que el tècnic del departament es va jerarquitzant de l'1 al 4, hi ha algunes actuacions que d'alguna forma encara estem a la part de l'1 i per tant doncs, amb aquelles que veiem que no arribarem perquè ja no toca, pues, hem agafat d'aquí. I després en la mateixa modificació del pressupost inclueu dues partides referent a una subvenció de la Diputació PECSIT 2018, una de 28.000 i pico i l'altra de 19.000. Bàsicament el PECSI és el pla que té la Diputació per a inversions sostenibles vinculades a la biomassa i a l'eficiència energètica. Vale? Aquí tenim dues línies. La de la biomassa bàsicament correspon a allò que vam firmar en el seu moment, que va sortir també en un ple igual fa un parell d'anys, del pla de la Diputació, del FEDER d'Europa, que bàsicament el FEDER paga el 50%, la Diputació el 25% i l'Ajuntament el 25%. En aquest moment s'està en la fase ja del projecte executiu, s'està pendent que l'aprovi la Diputació, vale? Per tant, el projecte executiu està fet, la Diputació l'aprovarà, haurà d'informar els serveis tècnics, haurà d'aprovar, etcètera, etcètera. La idea és que això ens aniria cap al març aproximadament, això és una línia, i l'altra línia és de subvenció d'eficiència energètica, la línia que dèiem abans, i bàsicament la que està prevista en aquest cas és la renovació de les lluminàries de l'Avinguda Ramon Morera IV de l'Hospitalet. Vale. És una pregunta més genèrica que va sortir amb alguna junta de govern vostra de fa un mes. Hi ha queixes en quant a la policia local, no tant en quant a l'actuació del cos, sinó la manca d'efectius a la policia local. Teòricament, us no recordo malament, hi ha unes 18 persones en paper. Abans, 17, ara abans eren 18. I ara quantes n'hi ha en efectiu? Reals. No, reals, ara me falten... S'ha jubilat. S'ha jubilat el Naranjo, que ja està jubilat, per la qual un dels que estaven a l'estiu l'hem incorporat per la seva substitució, fins que surti les dues persones que fan falta, és a dir, ara n'hi ha 15. No? 15 més un 16, és a dir, falta un. Estan convocades dues places. D'una gent que s'ha jubilat i una altra que està a la previsió que es jubila, i per tant les dues places estan convocades. Bueno, fes això. Perquè m'han dit que les bases, potser no estic massa... Es puntuen les proves físiques, que en moltes ocasions no s'ha puntuat. Saber si és apte o no apte, ja ara té una nota, no ho sé, és un dubte que... Jo no sé, no me les llegi les bases, però no, la part física d'un policia se sobreentén. Sempre s'han puntuat. El que s'ha traslladat és que, bueno, creu, el que s'ha traslladat és que ara les puntuen, és a dir, es nota, i abans, clar, si et veu aquí, et ve el client jornet aquest, tu les aprova totes. Compensarà. Després una pregunta més de filosofia, d'estratègia o d'ideari, com vulgueu dir-li. Avui en el mateix ple hem sentit dir com no es podien incrementar els IPCs a determinats serveis o com fèieu, teníeu pit quan havíeu baixat els preus a esports. També vau treure pit quan es va baixar un euro moltes quotes de música, etc. I ara s'ha incrementat un euro, tampoc són quanties que són menys el que costa un tallat. I després parlàveu de que, clar, que els càlculs que feu de la residència d'avis o dels centres de dia sí que anàveu en funció de l'IPC i que per tant s'ha incrementat l'IPC, però amb la piscina no m'ha incrementat ni l'IPC. I tampoc hem incrementat en altres anys que s'hagin d'incrementar. Llavors, jo seré molt clara, ja fa anys que off the record i potser quan fem cafès i tal, tots pensem que cal una determinada política de preus públics més vinculada a rentes familiars, que potser la política realment fiscal i la política fiscal dels ajuntaments, el que ha de pretendre, crec jo, és ser més justa, ser més redistributiva i ajudar aquells que més ho necessiten, i ho diu algú que suposadament no és d'esquerres. I llavors avui m'ha sobtat doncs, que en molt determinats casos ens digueu no, aquí apliquem l'IPC i en altres casos no l'apliquem. Llavors, a veure, amb puntuals, ordenances fiscals, vull dir, no esteu fent, o des que esteu al govern, no heu fet una modificació substancial en quant a criteris existents anteriors. Jo crec que el que he vist en aquests 7 anys és bàsicament doncs, que hem anat continuant amb la mateixa política feta anteriorment a l'Ajuntament, a grans trets,
no hi ha hagut un canvi substancial en quant a política tributària, i llavors voldria saber quin és el vostre pensament en quant al que esteu fent en base a subvencions i ordenances fiscals. Bé, molt ràpidament, efectivament, com tu molt bé has dit, el que es tracta sobretot és de donar el màxim nombre de serveis i que aquests serveis siguin de la major qualitat i el preu més econòmic possible. Alguna cosa sí que s'ha fet, l'IBI, recordo que es va baixar al mínim, estava al 0,46, es va baixar al 0,4, bàsicament la voluntat també, i l'Ajuntament va renunciar a 100.000 i pico d'euros anuals en aquest concepte, per tant sí que és una decisió política. No m'ha augmentat altres, però aquest sí que el van baixar. És veritat que en el cas concret que has de parlar d'esports, però enguany no l'han pujat, però és que l'empresa el van pujar, ho vam arredonir, van pujar gairebé un 3%. Entenem que, no, però aleshores han de buscar una mica l'equilibri. Anem buscant l'equilibri, anem buscant l'equilibri. I sí que és veritat que en alguns moments potser es faltaria falta una mica més de consensuar políticament i socialment, doncs primer aquests increments o aquests decrements de preus, no? Però també jo crec que tots han vist aquí debats sobre un euro amunt o un euro avall, doncs segurament debats innecessaris i segurament fora de lloc, no? Però bueno, doncs això és responsabilitat de tots, no? Vull dir que ja em sembla que sí que és veritat que ara, jo crec que el clau i d'alguna forma per on van aquestes taules, i això acabo, és bàsicament que el que hem de saber és el cost dels serveis, no? I em sembla que el que durant molt de temps no hem tingut en aquest municipi és la sensació de que les coses no costen. No, jo crec que les coses costen. Hem de començar a saber la prestació que et serveix cadascun, quin preu té. I ja em sembla que, des de que tu has dit abans, no? Des de la llar d'infants, o també de la regidora de la llar d'infants, de la pràctica de pàdel, o de la pràctica de l'escola de música, o de la residència, o el que sigui, és a dir, toquem el que toquem, crec que hem de ser tots molt conscients del que valen les coses. Clar, això per on passa? Doncs passa per saber què hem d'imputar cadascun d'aquests serveis, el manteniment, les inversions, el personal, és a dir, el capítol 2 que tu de les empreses. Vull dir, jo crec que hem de fer aquesta línia, que d'alguna forma intervenció també ens està ajudant en aquest sentit, ajudant i posant fites, no? I crec que al moment que tinguéssim aquestes dades molt clares, jo crec que serem molt capaços de poder arribar a dir, sí, nosaltres aportem 3.500 euros per cada nen de la llar d'infants i potser hem d'aportar a unes quotes, a unes rentes, hem d'aportar 4.000 i els altres li hem d'aportar 0. Jo crec que la filosofia hauria d'anar per aquí. Primer hem de saber el que valen els preus dels serveis. Després, molt ràpidament, quatre precs. El primer, en línia del que hem dit en les ordenances fiscals, que quan posem en marxa o tirem endavant les subvencions per a famílies monoparentals, tinguem en compte les diferents casuístiques de famílies monoparentals i també pensem també amb les persones vídues, com recull alguna altra ordenança d'algun altre municipi. Després hi ha una obra, que sí que és cert que és d'anteriors mandats, però també es va fer pensant en clau local i en gent del municipi, que no ha tingut massa sort, com és la plaça de la gespa i Frensa. Continuem tenint queixes de veïns que hi viuen, sobretot quan plou. No acabem de solventar tots els temes de filtració de les aigües com Déu mana, i allò es converteix en una bassa. Després, l'Escola de Música d'Hospitalet, suposo que esteu fent pressupost aquests dies, us demanaríem que acabéssiu de descentrar l'Escola de Música com Déu mana amb la instal·lació del parquet allà on no ha arribat, tema visual, i després que valoréssiu també el posar aire condicionat com ens ha demanat algú. I l'última, ens han arribat queixes d'humitat al magatzem de la Casa de la Cultura, que és un edifici relativament nou, a veure si ho podeu mirar. Ho tindrem en compte. Molt bé. Jo un prec. Pel que fa al despatx que compartim els regidors de l'oposició de l'Hospitalet, l'ordinador va molt lent, no podem treballar, és bastant complicat, a veure si ho podeu mirar. Gràcies. Molt bé, es passarà la informació als serveis corresponents. Molt bé, són 5:20, aixequem la sessió, moltes gràcies. Sí.